Salutacions, molt bona vesprada i benvinguts a la retransmissió en directe de la cavalcada infantil de les Falles de Gandia de 2016. Si la passada setmana era el torn dels majors, aquesta, tot i que les previsions meteorològiques no eren massa favorables, finalment els núvols han escampat, l'aire se n'ha anat i sembla que gaudirem d'una vesprada d'excepció per als menuts de les Falles. Com cada setmana, sempre els nostres directes, ajudant-nos en les tasques informatives, tindrem a peu de carrer el company José Vicenç. José, molt bona vesprada i gràcies per ajudar-nos. Molt bona vesprada, Majo, estem preparadíssims ja, un poc de fred, això sí, però en forces per a rebre a tots els xiquets de Gandia, aquestes disfresses, aquesta crítica i sobretot aquesta il·lusió que va passar per ací, per este passeig de les Germanies, i que disfrutarem, gaudirem al 100% i ho contarem tot ací, des d'aquest carrer, des del Teatre Serrano, per a tots els televidents de Tele7, sort que ens estiguin millor. Estan escoltant ja les nostres esquenes, la banda que fa l'apertura. En breus distants veurem ja a la primera de les comissions participants, ens tirem un peliu cap al costat perquè a casa ho puguem veure. Jo, José, me'n vaig ja cap a l'interior del Teatre Serrano. Ara vos presento als que estaran ajudant-nos amb les tasques dels comentaris, que també són convidats d'excepció i molt experimentats pel que fa al món de la cavalcada. Vaig cap a dalt, el que deixo així per a recollir totes les primeres impressions dels xicotets i espai amb el que preguntes, José, perquè ja saps que els xiquets sempre diuen la veritat. Sempre, ells no s'enganyen mai, eh? A més, de veritat, anem a contar tot el que passa des de la cavalcada infantil 2016 de Gandia, a peu de carrer. Majo ara mateixa puja cap a dalt a veure els protagonistes, a replegar aquestes impressions dels convidats que té ahir a dalt, a aquest saló. I nosaltres, així a peu de carrer, el que farem serà veure un punt de vista més proper, de primera mà, d'aquesta experiència de xiquets, primera en alguns casos, consolidada en altres, és a dir, il·lusió i sobretot moltes ganes. Hi ha que dir que cada falla trau molts xiquets i que aquests xiquets s'impregnen d'una gran, gran il·lusió per eixir en la cavalcada de ja fa dies. Jo, per exemple, a la meva casa les meves nebodes estan desitjant que arribi este dia per eixir, per a disfrutar i gaudir amb els xiquets de la falla. És a dir, és tota una il·lusió en cada casal, en cada barri. Nosaltres, per supost, anem a veure aquestes comparses, estem desitjant veure aquestes comparses de totes les comissions falleres, comparses elaboradíssimes que han fet poc a poc durant aquests mesos que es convertisca en grans espectacles que podrem passar per aquest passeig de les Germanies i que li ho mostrarem al detall. Comparses i gent que ha estat ahir al casal durant tots aquests mesos treballant dur nits i nits, durant aquest toc a les comparses. També carrosses, molt important, les carrosses de cada una de les comissions que entren a concurs i, per supost, ho comentarem tot. També hi ha que destacar, i després ho comentarem, si dona temps, Majo i els convidats, el resultat dels premis dels ninots indultats d'ahir, que va ser i que, per supost, ha donat moltes alegries a diferents comissions gandianes. Bé, doncs, a punt de començar, anem a veure si Majo ja està en els convidats, ja està preparada i els presenta a continuació. Majo, si el pareix, anem amb tu. Moltíssimes gràcies, José Vicenç, que estarà a peu de carrer recollint aquestes impressions de tots els xiquets que avui faran les delícies dels qui estan presents per a gaudir d'aquesta cavalcada infantil de les Falles de Gandia 2016. Com els he dit, avui acompanyant-nos comentaristes d'excepció, comentaristes molt experimentats pel que fa al món de les cavalcades. Ximo Barber, de la Falla Roís de Corella, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres una setmana més. Bona vesprada. Gemma Micó, de la Falla Màrtirs, moltíssimes gràcies, també una setmana més. Bona vesprada. També comptarem amb els comentaris de Laura Guerola, de la Falla República Argentina. Gràcies, Laura. Gràcies a vosaltres. I aquesta vegada sense estar amb nosaltres una fallera de la Falla Vilanova, Fanny Vivens, que ve amb molta gana de disfrutar i de fer-nos riure també aquesta vesprada, perquè sabem que tens aquest toc d'humor que tant ens agrada, Fanny. Vale, bona vesprada. Bé, aquesta, no sé si estareu d'acord amb mi, és una vesprada molt especial, una vesprada dedicada als xiquets, una cavalcada que no va tan carregada de crítica o de sàtira com és la cavalcada gran, però que també agrada moltíssim, una cavalcada que les Falles de Gandia es treballen molt. Jo és que el que penso és que no és que no n'hi hagi una crítica com a tal, sinó que la posem més camuflada. ¿Vale? O sigui, crítica és la mateixa,
tan sols és que busca-la, que està. Està ahí, però no és tan directa. Diguem no, que és una no, crítica més no. indirecta, no? Per a no mullar tantes xiques, per a no barrejar-los tant amb... Exacte, però amb que està, sàtira. És una crítica molt més sutil, perquè feia cap són xiquets, però sí que és una cavalcada que a la gent li agrada més veure, perquè sí que sempre fan gràcia, sempre és, ai, que bonico, mira lo que xicotiu, ai, mira lo que fan. Sempre és algo que a la gent li agrada més. No, en lo que respecta al Premi de Cavalcada, que és un dels aspectes a puntuar lo que és la crítica, és lo que parlem a vegades en el tema dels monuments infantils. Per què existeix encara l'apartat de crítica en el monument infantil o en la cavalcada infantil? És molt complicat voler clavar la crítica i al final es clava en calçaor. Per què? Perquè ha d'estar puntejat, ni més ni menys. Si tu automàticament dius anem a contar un conte en el que no té gest de crítica, quan deu veure el jurat automàticament tindràs un zero. Laura, quina és la teva opinió? Jo, pues que de les dues cavalgades, la que més m'agrada és la infantil, perquè bueno, tot el que rodeja el món dels xiquets té aquest punt de la ignorància que diguem, i igual que esteu dient que la crítica està ahí, però està un poc camuflada o està amagada o tal, pues és veritat, es fa una crítica molt sana normalment, molt, en molta fantasia, molt, no sé, de pues, una de mica xiquets. Més fresca, una mica sí, més fresca. Sí, que no, a la cavalcada no és tan agressiva, els majors pareix que no tinguin tanta vergonya i tot va dir, i les menudetes sí. I la veritat que avui és un dia, pues això, de festa de xiquets i un acte de les falles on col·labora el que és conseguir la comissió infantil. És el seu dia, el dia de xiques, sí. El Festival Musical Infantil i el dia de la cavalcada infantil. Sí, és l'únic dia on ells són els únics protagonistes. I comencem ja, veiem a les nostres pantalles en directe per Tele7 Safor quan són exactament les 5:19 de la vesprada. La desfilada de la falla Lluís Velda, que és la primera la que enceta aquesta cavalcada de les falles de Gandia del 2016. El delegat de la cavalcada infantil és José Moratal i la vicedelegada és Lucía Sabater. El tema, com hem vist als cartells, va dels estils musicals emergents, és a dir, els estils que a dia d'avui estan sorgint, com per exemple el reggaeton. I unit a això, veurem la pèrdua de la bona música d'abans, com és la clàssica o el flamenc. Veurem una cavalcada amb molt de treball, on s'han emprat una gran varietat de materials, tals com el cartró, paper de seda, goma eva de purpurina, rotllo de paper higiènic, pintura, silicona i diferents tipus de teles. Veurem també, i estem escoltant ja de fons, que tota la cavalcada va acompanyada per una batucada que es diu Pura Samba. Els delegats volen valorar el gran esforç de quatre persones majors que han estat nit i dia treballant perquè tot el que anem a veure a continuació siga possible. Ells són Aurora, Finita, Luisa i Lolita, a part de l'equip que està sempre a la falla Lluís Velda lluitant perquè traguen aquests resultats. I comencem amb la crítica. En sons de bona música, des del jazz fins a la clàssica, la falla Lluís Velda presenta aquesta cavalcada valenta. Donant la nota, farem gaudir a tot el públic ací present, des de Marxuquera fins a la Uir, on la música serà omnipresent. I veiem en pantalla que han tingut un xicotet traspiés en la carroseta de les... Són les mascotes, que és Melanie i Sofia, estan acompanyades dels pares, que, vamos, un susto segur que s'han pegat. Segur, segur. A més, la falla Lluís Velda està enhorabona perquè ha aconseguit el premi de millor ninot en les falles infantils d'Estricció Segona. Una parella de huelets molt bonica, que la veritat va ser justa mereixedora d'aquest premi de ninot. El que anima una batucada, eh? Com anima, en veritat, la música, les batucades, les bandes... Pareix que s'ha ficat un poquet de modo la batucada. Inclús el dia lliure que diguem de les falles, n'hi ha moltes falles que també aprofiten aquest dia per pegar-se una volteta per Gandia en la batucada. Continuem fent arribar als telespectadors de Tele7 Safor, que molts no tenen l'oportunitat de llegir la crítica que molt amablement tots els delegats de cavalcada de cada comissió ens han fet arribar a la redacció de Tele7 Safor. I diu així, des dels romans fins als grecs, passant per l'edat mitjana, la música ha estat un passatemps per a ballar amb molta gana. És base de la nostra música aquella que anomenem clàssica, ja que per a la formació és bàsica, encara que molts pensen que és juràssica. Hem vist ahir davant a les flamenques i aquesta és la crítica que les acompanyava. Des del sud més portentós, amb aires de
de Vall Grandiós. Perquè crec que en esta cabalgata veurem més nivell que en la major. Jo crec que les falles normalment en la cabalgata infantil treballen més per els xiquets que per una cabalgata dels grans i es comencen ja a veure el treball de valent, vull dir de, que no és una bobà, sinó ja es comencen les comparsetes. Comparseta també molt completa, amb una base treballada, també eixa part superior, fàcil de portar per als xiquets, no és massa gran, no és massa aparatosa, no, no, no però està patint, no. Molt guapeta, s'ha quedat molt bonica. La cabalcada infantil sempre té més faena i més participació, també. Mm-hmm. Veurem que eixiran una barbaritat de crios al final de la retransmissió, veurem. Així veiem l'estil psicodèlic, és una mica eclèctic, però mai no serà patètic. Parlem del millor psicodèlic, on ballarà fins el nostre melic. És important també que els xiquets no sols desfilen, sinó que també se ho passen bé, com estàvem comentant, els majors, que també n'hi ha, molts van a divertir-se, van a tal. També els xiquets a vegades mos diguen, no, teniu que anar en fila índia a 3 metres del de davant per a desfilar, perquè també és un dels aspectes a puntejar, però crec que és valorable també, i a mi, per lo menos, és la postura que m'agrada, és que els xiquets se ho passen bé, ballen, es riguen, que no significa que els altres que van arrastrant una comparsa no s'ho passen bé, que segur també estan passant-se-ho d'allò més bé i estan molt orgullosos de lo que porten darrere, però des del meu punt de vista, jo, si tinguera que tornar a ser xiquet, m'agradaria més estar ballant que arrastrar una super mega comparsa. Sí, la veritat és que... És que jo sí. Crec que en aquest tema n'hi ha falles que pareix ser que qui porta la comparsa és qui ja està acabant. O sigui, que ja arriba al final de 15 anys... Sí, els més majors, diguem que ja és l'últim any a la... Ja ho diria, a la comissió infantil, exacte. I ja fan el pas a la comissió gran, és com l'acomiadament de la comissió infantil. Hi ha alguns que diuen, l'any que ve em toca a mi, l'any que ve ja em toca a mi, perquè saben que ja acaben, entonces... Però a més, els xiquets els agrada aixir a la comparsa i se ho demanen, o per lo menos en la meva falla se ho demanen, jo vull, no, quan sigues un poc més fadrí, no, però jo vull ja. Estem veient a les pantalles de Tele7 Safor la primera de les comparses que la falla Lluís Belda presenta a Compús. La primera, la que hem vist endavant, era una precomparsa. Pensàvem que despiste, era la que presentava, sí, la de Despiste, però aquesta és la que la falla Lluís Belda presenta a Compús, aquesta orquestra. I és que si el que volem és ballar fins no parar, la solució està en una orquestra, ja que en tota la nit no pararà la festa i els nostres peus només faran que botar. I així us presentem a la gran orquestra, on passarem prou temps gaudint de la bona festa. La comparsa que la falla Lluís Belda presenta concurs en aquesta cavalcada infantil de les falles de Gandia 2016. Què us sembla? Pues la veritat que ve i el que estic fijant més és que tornen a utilitzar el trencadís, que pareix que torna a estar de moda. Van estar uns quants anys que s'utilitzava molt i havia parat i ara ve que el diumenge passat i este també ve que el trencadisc i també molt de paperet. Sí que és veritat que sembla que va estar uns anys aquesta tècnica, la tècnica del trencadisc va estar molt utilitzada, es va deixar de veure durant uns quants anys i sembla que tornen els paperets amb la cola blanca i que torna la tècnica del trencadisc. És que sí que és de veres que ara mateix està quasi tot inventat. Entonces va arribar un moment que el paperet, com que era... Això ja està massa vist. Claro, quan ja has passat per tota la gamma de materials, o tornes a començar o ho pintes de color. Pintura, pues, com a que no.
Ximo, sí. Veiem a les nostres pantalles a la reina de la falla. Sí, la reina de la falla és Begoña Costa Martínez, sa abuela és Aurora, que es truca ara, està molt implicada en la falla, i al igual que sa abuelo Mateo, i el president infantil és Salva Navarro Bertó, son pare Salva Navarro, sa tia van ser falleres majors, són famílies que han estat sempre en la comissió molt actives i a part en el que és la Via Gandiana de la falla de la Via Gandiana. Estaven oferint-nos en detall els companys Eixi Ramell, un ramell que també anava customitzat en base a la temàtica, un ramell que està confeccionat per Imma Floristes, que la setmana passada ens ha de disculpar perquè va ser la que va realitzar el ramell de la Fallera Major i de l'Acord d'Honor i se'ns va passar. Imma, disculpa, Imma Floristes va fer un treball magnífic amb eixe ramell de flors de Raquel Díaz. La veritat que portava un ramell molt bonic, Raquel, en un tono, a més, que era molt vistós i de molta feina. A les nostres pantalles, l'estandard de la falla Cris Rei, la segona de les falles participants, baix el lema escollit per ells, Monstruos S.A. Lo que comentàvem abans també, veiem com la setmana passada tant la comissió de Lluís Velda com la comissió de Cris Rei van eixir en dues cabalgates majors molt humils, de passar-se-ho bé a la vista en poc més treball, i ara ja estem veient com en la cabalgata infantil està molt més treballada i a la vista del que estem veient ja en pantalles veiem que també en aquest cas la comissió barrera de Cris Rei també s'ha treballat molt més la cabalgata infantil que la major, perquè com dia Laura, al final són xiquets i són els actes, els que tenen ells no són tants com els que tenim els majors, intentem que els que tinguin ells se'ls disfruten i donar-los també la importància que cal. Explica'm als telespectadors com és el desenvolupament d'aquesta cavalcada de la falla Cris Rei, i així veiem l'apertura de la cavalcada, que és una banda de música, una banda de música que simula el començament del curs on tot és alegria, on els xiquets s'apunten a muntons d'activitats extraescolars, estan amb l'energia carregada, i aquesta és la crítica que fa la falla Cris Rei. La segona de les comparses són els xics. Els xics que s'apunten amb energia a tots els esports que poden. Alguns van amb vergonyeta encara, és el començament de la desfilada i encara no s'han soltat. Esta tercera comparsa són les animadores, animadores que alcen l'ànim per a continuar el curs escolar. La veritat és que acompanya el temps. Heu dit perquè vistes que van de jugadors de rugby, dic, estos van calentets. Ja, en la sudadera, en la caputxa, dic, però bueno, acompanya't per tot el que estàvem esperant de fred i d'au i de tot. La veritat que hem tingut, s'ha apanyat el dia i està correguent bé el que és la cabalgata. Estem veient la quarta comparsa, que són els monstruets a meitat de curs, que van arrossegant amb prou feines les agendes escolars, que són un sobrepès. Classes, deures, activitats extraescolars, partits, actuacions... Eixa tireta que van arrossegant simula tota eixa càrrega que porten els xicotets, pobrets. Veieu, així veiem les agendes. Sí, lo típic del col·legi. Sí, i simula que cada grupet d'aquests monstruets va arrastrant la seva agenda, que està plena d'activitats, de plàstica, de treball, de vamos. Pobrets cada Viu vegada. Viu i de març, ficava, o frena, i sea tot el que tenen que fer. Pocs deures faran els xiquets en dies de falles. Els dies de falles... El dia 15 tanquen l'agenda i fins al dia 20 no oblideu ser. O 21. Sí, o 21, sí. En directe, Telesexofor, cavalcada infantil de les falles de Gandia. Estem veient a les nostres pantalles la segona de les comissions participants, la falla Barri Cris Rei. El que anem a fer a continuació és parlar amb algun xiquet perquè ens diga, perquè ens conte en primera mà com s'ho està passant, com està vivint aquesta cavalcada. Així que anem a veure si podem parlar amb algun xiquet, però així tenim un... José, este xiquet que veiem així, m'està xivant la companya Susa Calafat per el pinganillo que porta, que és el que van batejar l'any passat, la xiqueta que va ser batejada per les falles de Gandia. La xiqueta que acaba de passar, veritat? Sí, sí, José. Ja se m'ha escapat. Hola! Hola, què tal? Bien. ¿Cómo te llamas? Iris. ¿Y de qué vas disfrazada? De monstruo. De monstruo, ni más ni menos. Madre mía.
¡Qué miedo! Continúen. La cinquena de les comparses que presenta la Falla Cris Rei és la por dels monstruers i els seus papis a l'hora de triar la carrera que van a estudiar. Són portes, portes que cadascuna d'elles representa algun títol universitari. I unes xiquetes cridant i veurem com trau el cap el monstre. Veieu? Cada vegada que la xiqueta crida, el monstre s'assoma com a la pel·lícula de Monstruos S.A. La de darrere, la xica que va de Mike Sullivan, la de blau. Ah, la que va portant el cartell, és la reina de la falla. És la reina de la falla, Paloma Torregrossa. Clar, és que van així a disfressades, vosaltres les conegueu una mica més, a mi se me perd. No, esta, la del cartell. La del cartell, la de la part dreta. I així hi ha les reines de la falla Cris Rei, també amb un remei xulíssim. Mira quin remei més chulo que tenim així. Hola, què tal? Hola. Eres la madrina de la falla. Bueno, ensenya el remei a càmera, ben elaborat, amb flors i amb aquesta cara del monstre. Sí. Molt divertit, eh? Sí. Bueno, gràcies. Sí, veiem a la reina de la festa, que és Emma Domingo Gomar, a la reina del foc, Ainhoa Álvarez, a la reina de la falla, Nerea Fernández Magaña, i al president, Jordi Apio Benedicto. Dia de festa per als xiquets de Gandia que gaudeixen en aquesta cavalcada de les Falles de Gandia 2016. No sé si heu tingut l'oportunitat de veure... Hi ha molta gent que s'assoma a l'inici de la República Argentina, que des d'on comença la cavalcada. Heu vist algunes comparsetes? Heu vist alguna cosa? No heu vist... Bueno, bé, ho deixem. Aleshores anem a deixar-ho per veure-ho a la pantalla. Era per si podíem fer un balanç de com veieu el nivell. Escoltem ara la banda de música de la Falla Cris Rei. Jo el que voldria dir és que mai s'anomena, però estan les maquilladores, les pentinadores, les cosidores, i pintar un xiquet de gat, quan el xiquet no és un gat, i no té ganes de pintar-se de gat, n'hi ha que tindre mèrit. I posar-se un disfraç, quan tu l'has cosit, estàs tota la nit cosint-lo, perquè el xiquet diga que el gat ixe no el vol, que ell volia anar de Spiderman, també té mèrit, eh? Entonces, pues, un homenatge a elles, perquè avui es veu tota la feina. La veritat és que sí. No les nomenem perquè, clar, nosaltres no sabem tots els noms. És que són 23 falles. Són 23 comissions, és complicat. Ja és molt complicat, eh? És complicat, però nosaltres... Però és... Totes les falles tenen les seues cosidores, maquilladores, tenen pentinadores, que demà estaran en l'hospital, estaran de mestres, estaran de tot, però avui són elles. És que els fallers tenim una creativitat, veritat, que sembla que després, en qualsevol cosa, amb un rotllo de paper del vàter, amb qualsevol element, fem una comparsa, traguem un material per a fer comparsa. Que per a fer cavalcada n'hi ha que tindre un poc de síndrome de Diògenes, tot aprofita. A les nostres pantalles desfila ja la tercera de les comissions en aquesta cavalcada infantil de les Falles de Gandia 2016, la Falla Màrtirs, que ho fa baix el lema Fauna Fallera. I és que cada animal representa un càrrec de l'executiva fallera i porta un complement que el caracteritza. Veureu que així, Fauna Fallera, n'hi ha un grapat, perquè crec que deixen 120, n'hi ha un grapat de fauna per així. Pues quasi els hem fet 101 dàlmates, però comptats. Però quasi. Però mira, comptats. Els animalets estos representen els casalers, els gossets representen els casalers. I llegim la crítica. A Gandia les falles buides s'han quedat i tot un sèquit d'animals els casals han ocupat. Els càrrecs s'han repartit per la seva qualitat, desfilant amb alegria, colorit i plens de vitalitat. Els casalers, què seria de la falla sense el casal? Què seria d'eixe lloc sense el casaler? Qui millor per al càrrec que un gosset vigilant nit i dia com un porter? Molt bona crítica, veritat? Molt ben adaptada.
I així veiem a les ratetes presumides que representen els membres de l'executiva de comunicació i protocol. Toca ara comunicar i informar, seguint sempre el que el protocol pot marcar. Perfumades, entallades i ben polides, s'encarreguen de la tasca les ratetes presumides. I les mares, mireu les mares alrededor. És el que més m'agrada. És com si no caminaren les xiquetes. Tenen que eixir en elles precis. Sí, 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 per si de cas n'hi ha algun. Sí. A més, quan veuen els abuelos que estan mirant-los, mira el iaio, mira la iaia, mira el tio, sí, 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 mira la tia. Eh? És increïble. Mireu, mireu, mireu com estan fent entrevistes aquestes ratetes presumides. José, veig a veure si encara els fa alguna una entrevista. Tu, eh? Ves espai amb aquestes ratetes presumides. El micròfon no s'escolta, José. Sembla que tenim algun problema o algun problemet amb el micròfon. Estes no t'escoltem molt bé. Aquestes dos ratetes són germanetes de Reina Infantil, les dos. Són la germaneta de la Reina de l'Art i de la poesia. Està correlat, José. Que ben acompanyat. Continua fent la desfilada i ara veurem a les formiguetes que representen els membres de l'executiva econòmica. És tasca de tot un any treballar i recaptar tant el món dels humans com dels animals en guardar, que és quan es té per a després poder gastar. Les formigues molt hàbils estan. Mireu que monos, que guapets. Aquestes són les mascotetes d'enguany, que n'hi ha 9 mascotes. D'enhorabona pot estar la Falla Martí. Sí. I així tenim els camaleons. Els camaleons representen els membres de teatre de la comissió. I la seva crítica és: diversos personatges poden representar i vestits per a l'ocasió hauran d'actuar. Actors i actrius que a l'espectador saben captivar, com a camaleons podem trobar. Estan passant-se-ho d'allò més bé amb el confeti. I a més la Falla Martí ha tret molt bé que cada càrrec correspon a l'animal que estem veient. És molt bona la crítica i també cal remarcar les delegades de la cavalcada infantil, que aquest any són Lara Delgado i Ana Maria Flores, que no les havíem anomenat al començament. Així estem veient a les òbiles, que representen els membres que formen part de la delegació del llibret. I la crítica que fan: les nostres òbiles han de treballar amb lletra i paper, imatge i tinta, per adornar el llibret amb veus de l'ànima, suma d'intel·ligència i sapiència. Clar, és que quan comptes, quan tens la sort de comptar en 120 xiquets... És més fàcil i aleshores també molt més difícil. Molta més feina, però clar, després lluís moltíssim veure a tantíssima gent al carrer. Sí, perquè si són menys xiquets, en comptes de fer delegacions com el teatre i de més, i comencen a fer les delegacions més típiques de les falles, que no més importants, perquè importants són totes. Mireu, ens ofereixen així un detall d'aquesta disfressa tan treballada de les girafes. Totes les disfresses han estat confeccionades pels fallers, per les cosidores, per aquest gran equip de cosidores que tenen en la Falla Màrtirs. Aquestes girafes representen a les secretàries i com a secretària la girafa s'ha assignat alta, ben plantada, a la white i pacífica, emblema de cavallers i figura mítica. Ha de saber fixar tot allò que és dictat. Veurem la següent de les comparses, la octava, la vuitena comparsa, la comparsa dels babuïns, que representen els delegats de festa, i és que clar, no podien ser altres, uns micos, uns babuïns. Ara toca divertir-se i fer soroll, i els delegats de festes sempre van cridant l'atenció i organitzant qualsevol competició. Són els babuïns que saluden amb emoció. D'això ne coneixes algun, no? Ne coneixes algun, no? De micos d'estos. Així van David i Borja? Sí. Així? No els he vist. I no podien anar amb altra comparseta, també. Uns furonets com són ells, passant-se-ho bé i rebolicant tot el que pillen per davant. Estos són lo millor de cada casa. Lo millor de cada casa. Si es tries no cauen junts. Així veuem el guacamayesc. Són els representants de la delegació artística de les falles. I aquestes són les guacamayencs desfilant, sempre unides formant comparsa. Elles són verdaderes artistes dissenyant. Explosió de crits i colors conforme s'avança.
Mira, así, así uns dels de davant que s'havien dispersat. Estos chiquets, el ordre de desfilada no el tenen molt clar. Passen de comparsa a comparsa, però se ho estan disfrutant. Se ho estan passant pipa. I fred no en tenen que tindre perquè no estan quets. De segur que no. Lo que parlàvem la setmana passada de els grups que eixen ballant, pues a lo millor estos chiquets i chiquetes són de lo que parlàvem, de la edat del festival o... Estos es queden encara un parell d'anyets de festival. Veus? Sí, pues sí. Que s'agraeix ir ballant i és una manera de donar-li, considerem, més vida a la cabalgata. Una comparsa de les de fa molts anys, de les que eixien ballant, com sí. Sempre comentem a les nostres retransmissions. I així veiem els lleons que representen els presidents. Alceu-vos tots en peu, arriba el rei i president, és el lleó, figura imponent, mana i mana i ens lleva el lleu. En detall ens ofereixen els companys de realització aquest treballat barret dels lleons i així la comparsa que la Falla Màrtirs presenta enguany en aquesta cavalcada de les Falles de Gandia, cavalcada infantil de les Falles de Gandia 2015. Els paons reials, reials com els paons, les delegades de cavalcada ho són. Amb molta cura porten el seu treball i vigilen la cua, cada detall. Este sí que acaben enguany. Este sí que ja este passen, sí. És l'any de comiat a la comissió infantil i l'any que ve les veurem desfilar a la comissió gran. Sí. Una comparsa que porta molt de treball. No sé si vosaltres, que sou més especialitzats i heu fet més comparses i més cavalcades, podeu explicar-me una miqueta com ha estat confeccionada o com penseu que ha estat confeccionada? Pues la part de baix està feta de llacet, de cinta, i la part de dalt, el que és la cua, és senill i després goma eva de purpurina per a fer els detalls de color. Veiem el detall d'aquesta part posterior, també molt cuidada, molt acurada. La comparsa que la Falla Màrtirs, la tercera de les falles participants, presenta a concurs en aquesta cavalcada infantil de les Falles de Gandia per a l'any 2016. La comparsa dels paons reials. José, endavant. Així tenim ja l'última de les xiques. Bueno, és l'últim any que esteu a la comparsa infantil, no? Sí, sí. I este any s'ho vau treballar prou. Prou. Ha sigut un treball costós, però al final ho hem aconseguit i bé. Molt bé, doncs així tenim el resultat. De quant de temps de treball? Molt, mesos i mesos de planificació i treball. I aquestes dues últimes setmanes un lío i apreses. Moltes gràcies i a disfrutar, gràcies. Ahí està, la Falla Màrtirs i la seva comparsa espectacular. I així, una gran fallera de la Falla Màrtirs. La padrina i la reina de la Falla Màrtirs són les que porten este cartel. I en pantalla les reines de la Falla Màrtirs. Sí, la madrina és Esther de Asunción Gavilà. La reina de l'art és Claudia Rubio Pastor, la reina de la poesia és Aitana Bosca González, la reina de la festa és Lucía Fernández López, que és filla de Blanca, que va ser feina major infantil l'any 99, reina del foc és Leire de l'Assumpció Gavilà, reina de la falla és Núria Llopis Carrasco i el president, que és germanet de la reina de la falla, és Raúl Llopis Carrasco. Bueno, cal dir que tenim dues madrines infantils i dues padrinets. L'altra madrina infantil és Paula Zacarés Alberola, i després els padrinets són Fabio Cuesta i Andreu Subiela. Perquè no mos deixem a cap, que nombrar-ne un i els altres tres no. Que després s'enfaden amb nosaltres. Sí. Veiem ja a les nostres pantalles l'estandard de la falla Marquès de Campo, Perú. La delegada d'aquesta cavalcada que anem a veure a continuació és Arantxa Puertas. La Falla Màrtirs de Campo ha escoltat el lema "Ens agrada regalar" i és que al llarg de l'any celebrem moltes dates importants. La cavalcada que veurem està dividida en cinc nombrosos grups de xiquets i xiquetes de totes les edats. Màrtirs de Campo també és una falla que els últims anys està apostant un poc per la cavalgata. Igual ara mos... Ens sorprendrà. Una sorpresa.
Per realitzar les més de 40 disfresses que anem a veure a continuació, sols han pogut invertir dues setmanes. Dues setmanes que ens comenten les delegades que han estat vertiginoses, on han dedicat moltíssimes hores. Han utilitzat molts materials en la realització, com són foam de diversos colors, cartolina, goma eva amb gravats i purpurina, paper de seda, cartró per fer les estructures i molts altres materials que ara veurem a continuació en aquestes comparsetes, on anem a veure suggerències per a fer regals en dies especials o dates especials. La primera, els bombonets. Estem veient bombons i cupcakes que venen a fer més dolç i cap el dia dels enamorats. Mireu el Ferrero Rocher. Jo estava mirant el cupcake, que jo deixo una dotzena. Són per a fer-los un mos, eh? Quan siguen majors i es veguen les fotos de quan eren menuts. Ai. No, morir-se de la vergonya no, però en recordar-se de sa mare i son pare, sí. Jo crec que va ser. Però si antes d'eixir sa mare li haurà fet 20 fotos. Escolteu, i vosaltres que teniu xiquets podreu dir-me per què teniu eixa fixació a quan entra una amigueta a casa, mireu, mireu de què anava a disfressar quan era menudet. Jo no sé les mares per què feu això. Amor de madre. Pues mira, és ho dius i és veritat, eh? Jo moltes vegades pense, ma mare també ho feia, ja estic fent com ma mare. Però és perquè estàs satisfeta, estàs molt contenta, molt desvanida de, pues, de que hagi participat sempre en una cabalgata o en un festival del col·le, coses així, i pareix que faig il·lusió ensenyar l'àlbum, i aquest àlbum que tens en el caixó, i quan ve algú, és molt curiós passar fulles i mirar aquestes fotos. Aquest Ferrero Rocher és nou, perquè això és dels blancs. El veu? No l'has vist al xiquet? Sí. Ara el veuràs. A més, tindran un gran record, eh? Quan siguen majors i sí. Seguixen sent fallers. No ho veus? Mireu que mono, per favor. Clar, amb gusanitos així és més fàcil la desfilada, eh? Sí, tots els xiquets van amb gusanitos i passen tota la... No. En un paquet passen tota la desfilada. I rosquilletes. I els litros d'aigua que deuen haver en eixa cabalgata. Aixes mantes totes plenes de caramelos, gusanitos i aulla i biberons. Es que n'hi ha de tot. Hem vist passant per les nostres pantalles les caixetes del regal. Caixetes de regal que guarden en el seu interior detalls especials per als aniversaris i sants. I a continuació, veureu, així, veus, totes els detalls d'aixes bolsetes que van plenes de regals. Tornem a veure trencadisc. Més trencadisc. Tens raó, Laura. Sí, enguany veiem que els materials que estan gastant-se són, podríem dir, clàssics, que ara que ja vam anticipar la setmana passada que ja no hi haurà cap material, a excepció de la comparsa de la Falla Escola Espies, que estava fet en llana i era un poc més novedós, però tot lo de més, paperet, goma eva, foam, tul, etcètera. Al final, la manera de gastar els materials poden ser distintes, però els materials ja no, poca cosa més hi ha, perquè ja hem reciclat, hem gastat tota classe de coses que puguem trobar en els magatzems o el que diguem, com aguardem, i mira, si ja tinc prou per fer una cabalgata. Però any rere any van passant els anys i quan pensem que ja no podem sorprendre en cap material, arriba alguna falla i utilitza alguna cosa que ens deixa bocabadats. I així veiem els vistosos rams de roses que alegren a les mares el mes de maig. Hola! La imaginació, eh? Heu vist? Va fer un ramell de roses i plasmar-ho en un disfraç. Aneu comentant-me vosaltres, que sabeu de les tècniques, quins són els materials que estem veient, com han estat confeccionades... Sembla que la base és foam, després les roses estan fetes de goma eva segur i la part de lo que és el coll sembla que és tul. José, endavant! De nou, no t'escoltem. No sembla que hi ha un tipus d'interferència. No t'escoltem. Una pena, és la delegada de comparsa. I la dona del president, en comenté. L'últim grup que presentem és la comparsa que du per nom Les Felicitacions.
Amb aquesta comparsa volen recuperar l'ús de les felicitacions per agrair o felicitar a la família i els amics i també recuperar la figura del carter com a encarregat de fer-les arribar a cada casa. Que lluny han quedat, veritat, aquestes felicitacions que ens feia arribar el carter, el senyor carter. Ara ens motiva el Facebook, felicitem a tot el món ja, per la primera hora, mirem el Facebook, quin és l'aniversari, feliç aniversari, però... Ja no tenen tant de mèrit les felicitacions, no. Jo considero que no, almenys una postura que jo ja fa un any i pico que l'he agarrat, de no felicitar a ningú per el Facebook, només felicitar els que són amics, perquè al final tot el món, el dia del teu aniversari, tens 60, 70 o 100 o 200 felicitacions, però de gent que a vegades ni parles amb ella, parles i al final... mèrit poc, i sí que en preferís una, la gent preferís una targeta, un targetó d'estos antics en, escrit a mà, sobretot a mà, no? Ni ordinador, t'alegra molt més que 300 dels altres. Sí, la veritat és que sí. I així hi ha les reines de la falla, les reines de la comissió Marquès de Campo Perú, que venen fent la cloenda d'aquesta cavalcada que s'ha treballat molt, la comissió, ha fet un gran esforç, l'enhorabona a la comissió Marquès de Campo Perú. La reina del foc, que veiem al fons, és Sara Pallà Gertrudix i la reina de la falla és Sandra Maíquez Gertrudix. El president és Gabriel Díaz Cantero. Si mos donem compte, encara no han vist ninguna carrossa. No? La setmana passada també, les primeres van tardar molt en traure'n. Van tardar i este diumenge pareix el mateix. Sí. Sembla que va ser la plaça elíptica, si no recorde malament, la primera, la sí. La primera de les carrosses. Pareix ser que cada dia la gent preferís anar a peu lo que és la reina de Falla. Estaves dient, Laura, perdona, que no t'han escoltat, perquè quan passa la banda de música és un... Pues estàvem parlant de que la setmana passada la primera falla que es va portar carrossa creguen que era la plaça elíptica i estava pues, dient que pareix ser que preferixen anar les reines a peu que en carrossa. Bé, i així crec que tenim ara, si els companys poden agafar-nos a aquest lleó de la metro... De la falla Serpis. ...menjar-se'l. Un super lleó, eh? Un super lleó. El títol de la cavalcada de la Falla Serpis, la cinquena de les comissions participants, és Açò va de cine. La delegada de la cavalcada infantil és Soraya Díaz Moreno i és el primer any que Soraya ostenta aquest càrrec i està molt, molt il·lusionada esperant que tot isca molt bé. Ha estat treballant colze a colze amb Emilio Moragues Pardo, que és el vicepresident, i Soraya em comentava que vol agrair moltíssim tota la confiança dipositada en ella i tot l'esforç dels fallers i de la gent que no és fallera, que també s'ha implicat cosint disfresses dels xiquets. Tots els que han estat treballant dia a dia en el casal, compaginant horaris perquè tot estiguera a punt el dia d'avui. I veurem els menús de la comissió Serpis, que ens contaran de principi a fi com es fa un rodatge de cine i on aplega eixa pel·lícula. Al principi, els xiquets de la falla comencen la cavalcada rodant la pel·lícula. Per això tenim els guionistes, el director, l'equip de so, actors, actrius i el càmera. I una vegada rodada la pel·lícula, on toca anar? Doncs als Oscars, als Premis Oscar, on els actors i actrius passejaran per eixa catifa vermella acaparats pels flaixos dels paparazzis. Mireu la de Rosa Vales venida, no, lo següent. Mireu com desfilen aquestes xiquetes de la comissió Serpis. Estan en la gala dels Oscars, no veus que n'hi ha pa? Per favor, l'alfombra roja. Quines mare meva. Mireu la de Rosa que li aplaudix a l'amiga. L'alfombra roja, increïble. Quin joc de malucs. Quin glamour, senyor. Veu? Penélope Cruz, totes estan. Estan així totes juntes. El problema serà intentar llevar-los el traje després quan arriben a casa. Vaya, ara ja sí. No se'l lleven. Sí, sí. Els xics van més comedits, eh? I així el ball de gala. Un ball que dona inici a la gala dels Oscars. Anem a veure quin és el ball que ens han preparat les xiquetes de la Falla Serpis. Ahí per el cantonet de la imatge s'ha vist a Soraya, que es passa per prop de José.
Y ahí veía que ni a president o presidenta que aprofita lo mismo para un rodó que para un descosido. Ahí tenía Ana. Ana porta el cartel y ahí se seca el problema. Una coreografía molt animada, la de aquest ball de gala que obri la gala dels Oscars de la Falla Serpis. Mireu, mireu la comparsa de Serpis. I una gran comparsa. Sempre diguen que són poquets i que són poquets. Sí. I mireu el que trobo Serpis. Els films nominats al millor Oscar estan representats en la comparsa. La explicació. En el món del cine hi ha uns premis d'al·lucine. Tot el món vol guanyar una estatueta de l'Oscar. La comparsa molt xula, eh? Molt treballadeta, molt xula. I hi ha que destacar que totes les disfresses estan cosides a mà. S'han utilitzat teles de foam, teles de disfressa i lluentons. Els detalls de les disfresses estan fets amb goma eva de purpurina. Els barrets estan fets a mà, elaborats amb goma eva de purpurina, al igual que els tocats de les actrius que hem vist passar i també els de les comparses. Tots els xiquets que representen les tasques del cinema porten disfresses d'uniformes per a poder diferenciar els actors i treballadors del rodatge que hi ha en l'elaboració d'un film. La comparsa 3, 2, 1, acció està elaborada amb cartró, ferros, fusta i rodes per a facilitar el seu desplaçament. Cartró pintat, decorat amb goma eva de purpurina i trencadís, i simbolitza el film dels nominats. Les bobines de la pel·lícula amb la seva càmera que la projecta, que projecta el film on està l'actriu. I així les reines de la comissió, la madrina infantil Ainhoa Sabater Signes. La reina del foc és Alba Torrubio Navarro, la reina de la falla és Nerea Beltrán Terrades i el president infantil és Pau Bonet Boscà. El faller que acompanya el president és acompanyant de la reina del foc i li diuen Adrián Hortolà Seba. La reina de la falla infantil, Nerea, ha ostentat els càrrecs de reina de la festa i de reina del foc. La reina del foc infantil, Alba, és el primer any que és reineta i la seva germana també ha estat reina de la falla l'any 2013 i madrina l'any 2015. La madrineta que veiem davant de tot, Ainhoa, ha ostentat càrrec de reina de la festa, del foc i de la falla. I és que sa mare Ceci és la reina de la falla i sa tia és la presidenta, Anna. Pau, el president, és el segon any que ostenta el càrrec de president. Sa tia Imma, enguany, és la reina de la festa. Una altra sorpresa, tenim de nou a la plaça Elíptica, que venen a apostant fort. Avui ja està jo en el delega de Cabalgata, en Pino, mireu-lo, ahí el teniu. Sí. I crec que està desvanit, és l'home més desvanit de Gandia avui, perquè enguany han apostat molt, ja ho vam dir la setmana passada per la Cabalgata, i han deixat un poc enguany el carrer sí, de costat. Sí, han fet un break, han fet una parada en la competició d'engalanament de carrer i han volgut dedicar tot el temps a les dues cavalcades i és que estem veient que eixe treball ha pagat la pena. Totes les hores que han dedicat estan molt il·lusionats i tenen moltes il·lusions, valga la redundància, a picades. Més, també estan de sort perquè ahir van tindre el ninot també de la falleta infantil i la veritat que tenen un fin de setmana pues, molt bo perquè dissabte teníem el guardó de lo que és el ninot i avui pues, trauen la faena al carrer. Centrant-nos ja en la cavalcada infantil de la falla Plaça Elíptica, hem vist que l'entrada la feia uns angelets, la feien uns angelets, així del principi, ja que és que tenim així penjant. La crítica de la cavalcada és que els majors hem de deixar somiar els més menuts, que estan plens de deures, d'activitats extraescolars i no tenen temps a ser xiquets i xiquetes. Hem de deixar córrer la seva imaginació. Per això, la comissió Plaça Elíptica reivindica els somnis dels més menuts. Volen que gaudisquen i que pensen en tot allò que vulguin ser. La veritat és que ixen els de la falla Plaça Elíptica estan ixint a cap de setmana per cap de setmana d'alegries. O sigui, pareix que enguany és el seu any, pareix que estan en ratxa
i primer el cap de setmana anterior comentàvem del teatre i tal, ara el ninot i el que estem veient té un esforç i un treball considerable que poden estar ben desvanits independentment de lo que el setge a la plaça repartís, que havia reparta suerte. Però la tasca està lluint-los molt i està veient el treball que han fet. Estem veient la comparsa dels indis i dels tòtems, i és que vinguts de l'Amèrica, uns indis mostren els seus tòtems i amb bonics atrapasomnis busquen aconseguir-los. Jo el que volia dir és que si vos doneu compte que any rere any el que són els cartells de la cavalcada, com que tenen la seva feina també. O sigui, antes treiem el cartell pintat de blanc, en les lletres en negre, i ahí s'havia acabat la feina, perquè tu anaves a veure la cavalcada. Però cada vegada la fas com implicant-la en la cavalcada, com que portes... És que passa que eres ramell, si el cartell te resulta vistós visualment parlant, Si te resulta atractiu, te llitges el que posa. Si és una farrasa de lletres sobre fons blanc, pues la meitat de la gent no se llitx. I al fi i al cap, com deia Ximo bé abans, la crítica puntua, con lo cual, molt la devem de llegir. Sí, perquè clar, tu ara mateixa veus així unes xineses i dius, i què tenen que veure les xineses amb els somnis? Doncs jo us ho explico perquè m'han fet arribar la crítica, i és que el que fan les xineses estes és buscar els seus somnis enviant al cel aquests farolets que els xinesos envien per a que s'acomplisquen els seus somnis. Pues estes que van en rodetes i tal, i mireu el tamany, perquè estes són molt, molt menudetes. I allà al fons ja veiem la primera carrossa de la cavalcada, o és una comparsa? No sé si és comparsa, deu de ser la comparsa. Sembla comparsa, Sembla la comparsa que s'anomena Dolços Somnis. Així que sembla que estem veient a les nostres pantalles, sí, són com unes avionetes, crec que seran les avionetes que tenim així preparades. Sí, a més cal recordar als telespectadors que l'any passat ja la Lítica ens sorprenia perquè va obtindre el cinquè premi de cavalcada infantil i el segon premi en la comparsa infantil. Va ser una sorpresa grata perquè augmentar i pujar el nivell de lo que és la competència en quant a arribar als famosos i ansiats palers per molts. Sí, sí. I la veritat que al final si puja el nivell de la cavalcada, això ho agraïm tots. Se ho està passant pipa, eh? Perquè després diguen que un carromato agobia, doncs pues a aquestes no. No, és molt lleuger aquest carro. L'únic que, clar, el paviment del sol, ja sí, impressionant. Sí. La comparsa que la falla Plaça Elíptica Dolços Somnis presenta concurs en aquesta cavalcada infantil. José, pots parlar amb aquesta xiqueta? És un xiquet, eh? És un xiquet, no és un rei. Hola, tu eres un rei, no? Sí. Bueno, i tu controles a totes les xineses, a totes les xines, no? Falleres. Sí. No havies vist alguna vez xines falleres? No. Pues aquí las tiene, ¿no? Eres tú quien arrastras todo esto. ¿Tú solito? Sí. Bueno, pues va, venga. No te entretenemos más. Menú treball ja sí en esta gran comparsa de la falla sí. Plaça Elíptica, eh? La comparsa, com hem dit, s'anomena Dolços Somnis i han participat molt els pares de les reinetes, de la infantil Juan i Amparo Metola, de la del Foc Issa i Vicent, de la festa Erika i Raúl, com també els pares del president infantil Alfonso i Amparo Jiménez. Molts diumenges han quedat per a fer cavalcada amb el comboi que comporta Joan Vicent, el pare de Hanna, reina del Foc Infantil, cuinava junt a Àfrica diferents dinars per a la gent que després es ficava a treballar i tenia la seva recompensa. Els dos han cuinat paella, arròs del senyoret, fideuà, i ens conten que estos fallers, que fer cavalcades ha propiciat molt bon ambient entre els fallers i falleres de la comissió, creant moments de molta fraternitat i molta amistat. I és que ens comenten que a la falla de la Plaça Elíptica enguany tots es porten d'allò més bé. La crítica d'aquesta comparsa és que els xiquets i xiquetes de la Plaça Elíptica pensen i somien amb la declaració de la festa fallera com a patrimoni de la humanitat. I per això somien amb les falles com a una festa de tots, una festa universal capaç d'unir mons i cultures. I per això
La seua comparsa representa una unió de la plaça Major o de l'Ajuntament, on estan les falleres convertides en matriusques, les nines típiques russes, junt al seu campanar, la seu i les torres típiques de la plaça Vermella de Moscou. Tot un conjunt, tot una conjunció d'humans, de festes, de tradicions que poden conviure perfectament al món, intercanviant aprenentatges entre les persones. Comentava Laura off the record que quan de colorit, i així és molt colorida, han sabut jugar molt bé la base de que ixen de dia, encara que avui està núvol i no té tota la claretat que hauria de tindre, però són colors molt vistosos que fan molt grata la vista. I la primera carrossa de l'Esprà. L'enhorabona a la comissió de la plaça Elíptica per aquesta comparsa Dolços Somnis que presenten a concurs en aquesta cavalcada infantil. I arriba la primera de les carrosses, la carrossa de les reines de la falla plaça Elíptica. Les reines de la falla plaça Elíptica infantils en guany són reina de la festa és Nerea Cerver Polvoreda, reina del foc és Jana Millet Ferrer, reina de la falla és Andrea Jiménez Metola i el president infantil és Pablo Tormo Jiménez. Menys mal que l'horatge ha respectat, que les temperatures han pujat una mica, perquè si la cavalcada haguera sigut ahir, les xiquetes haguerem passat molt de fred. I així veiem exultant a la reina de la falla que està gaudint de la desfilada dalt de la seva carrossa. Continuem en directe en Teleset Safor quan són les 6 i 8 minuts de la vesprada. A les nostres pantalles l'estandard de la setena de les comissions participants en la cavalcada infantil de les Falles de Gandia 2016, la falla Pila Nova. Una falla que ha escollit el lema Els programes de la tele. Representen mítics programes de la televisió, tant actuals com d'anys enrere, com per exemple l'èxit d'aquests dies de Masterchef Junior i èxits de fa més de 30 anys com el 1-2-3 amb la seua Carabassa Ruperta i els Cicutas. Veurem programes que de segur ens portaran molt bons records. Sí, parlàvem la setmana passada de que Rois de Corella havia tingut les Salvaes i Corea, crec que va ser. Sí, Corea també. Pues anit aquestes persones estaven també de Albaes. El mal és que ho hauran patit les criatures, els majors mos dona igual, però les criatures, les que aniran estar de rondalles, que dic jo, i avui estan ahí a pie de canyón. Però quan tenen convoi els xiquets, sembla que el cansanci queda darrere, no? Quan arriben a casa sí que cauran rendits. Demà rendits, crec que no aniran al col·le, més d'uno. Bueno, jo tinc que dir que la falla ha fet tots els disfraços ells, o sea, no n'hi ha res comprat i a veure, tenen en la ruleta de la sort, s'han fet en 1.000 folios talla eix a 2 centímetres cada un i m'han dit i que remarquem que ho han fet en 10 dies. Diso, 10 dies. Jo dic, pues bueno. És impressionant la feina. Ahir davant estàvem veient el carret amb els cuiners que representaven el programa Masterchef. Així suposa que serà el joc de l'oca. Em comenten que en aquest traje s'han utilitzat centenars de metres de goma eva retallada caracteritzant una ploma. Ploma a ploma s'ha anat posant i segons estaven diguent més soles el pantaló ja porta cent i pico plometes. Entonces jo calcule que el disfraç sencer pues, pot portar unes 400 plometes. Això és el que van comptar, un traje. Multipliqueu per tots els xiquets que estem veient, doncs compteu les plomes, jo no tinc que comptar-les. Imagina si n'hi ha manetes i manetes retallant al casal. I també molta gent que no treballa al casal i se ho emporta a casa i des de casa després porten les bosses plenes de plomes. Moltíssima gent que passa pel casal i teniu faena per casa? És que jo no puc vindre. I s'emporten autèntiques vagonades de faena per casa. És que a vegades quan estàs mirant la tele ja a les 11 de la nit, a vegades estàs en la tisora perquè on hi va acabar perquè és impossible estar en el casal. A les hores que està l'altra gent. Però mentre vas veient la televisió per la nit vas fent aquesta feina de cavalcada per a complir amb la comissió. Així veiem a les carabassetes de l'1-2-3, a Ruperta i darrere als Cicutas.
Bueno, Fanny, tu millor que ningú, pots contar-nos un poquet al voltant d'aquesta comissió? Bueno, a veure, jo este any especialment no he estat molt vinculada perquè per temes laborals no ha anat molt, però sí que és de veres que m'ha preocupat en passar, en preguntar, i entonces, clar, quan arribes es comencen tots a dir-te i ara pues, puc dir-te alguna coseta com lo que és la ruleta que va de la 1 a la 6 i va descobrint-se el panel, o sea, per la part de darrere... Aquella que estem veient al fons, sí, així estem veient a Montleón, el sou de Montleón i la paella. Efectivament. Entonces van descobrint-se el panel en la ruleta i per la part de darrere, en l'últim, és on està el premi. És que sí que, si ens donem compte, últimament la comparsa es fa per davant, però també per darrere. Mm-hmm. O sea, antes passaves, miraves i continuaves veient la següent. Però també tens que preocupar de la part de darrere, que la gent també mira. Eixe remat posterior és molt important, cada vegada. Entonces, més puntejat per el jurat. En este remat en concret, darrere descobrirem el premi. Mm-hmm. Sé que m'han comentat que la fitxa negra és l'alcaldia, que és la quiebra, i aquestes són les mascotes de la nostra falla. Els fillolets. Sí. Que mireu que a gustet van. Estan torrats. Els coneixes qui són? No, alguns sí, però el que passa no podria dir-te els noms. Perquè veixina disfressadets. La filla del president està ahí en primera fila, Daniela. Aquesta era Daniela, la que hem vist a primera fila era Daniela. I, la filla d'Alejandro. Si no m'enganyo jo, perquè estan ahí que no s'han vist molt bé, i al costat era Gonzalo, que és la filla de Vicente Faust i de Cristina, que va ser fallera major, no me'n recordo de quin any. I així la comparsa que presenten a concurs, la ruleta de la sort, que la formen 6 ruletes gegants, totes de trencadís de goma eva, de diferents colors, i aquest any, a conjunt de la comparsa, desfilen les mascotetes que hem vist al davant. La crítica en general fa referència a tots aquells temes que puguen afectar directa o indirectament als més menuts de la casa. Parlem del problema en la cultura, educació i situació dels parcs infantils a la nostra ciutat. La recent Fira de Gandia, que va ser un poc pobra, ens diu la comissió, en quant a contingut infantil, i també l'elevat preu de les atraccions de la fira. Aquesta és la crítica que la comissió Vilanova aporta en la seva desfilada. Sí, veiem una comparsa molt colorida, feta... Sí, per lo que veiem així a la televisió en goma eva de purpurina i feta amb la tècnica del trencadís que estem veient al llarg de tota la cabalgata i vam veure la setmana passada en el llarg de la cabalgata de la cabalgata major. També una comparsa molt colorida. I molt ben rematada. La fitxa negra, la que si el toca l'alcaldia, pues és com si el tocara la quiebra d'aquell programa. Si els companys ara després poden oferir-nos un plànol de la part posterior de la comparsa per a que apreciem aquest detall que ens ha dit la companya Fanny. També un altre detall és que a vegades descuidem que per fer una comparsa de rodes, no, que té molt de marmor, té molt de volum i de més, descuidem un poc el que és la vestimenta del qui arrastra o del qui porta la comparsa. Així veiem que s'ha cuidat tot fins a l'últim detall, la falda va conjunt, veiem el rema de darrere que estàvem comentant abans i veiem com està tot ben, porta un acabat molt fi, perquè també és un dels aspectes a valorar. El president de la falla, Alejandro Bañuls, i la reina de la falla, que ahir, per supost, estaven d'Albaes. Enguany una mica més cansats, degut... Sí, però tot això suporto. Clar que sí, suporto. Anna té careta de cansada, però vamos, segur que està supercontenta. Mireu quin remei més bonic, també amb la temàtica de la desfilada. I així les reines. Sí, la reina del foc és Ainara Ortega Llopis i la reina de la falla és Rosa Valcárcel Monzó i el present infantil és germà de la reina de la falla i infantil és José Antonio Valcárcel Monzó. Thank you.
sí, veiem a les nostres pantalles ja desfilant la vuitena de les comissions participants, la Falla República Argentina, la falla de la nostra comentarista Laura Guerola. Laura, coneixeràs alguna que altra careta de les que veiem a continuació? Pues la veritat que sí. Com vaig dir la setmana passada, som una falla xicoteta i han tingut la gran mala sort que pues, pel temps han tingut alguna baixa d'algun xiquet, però la veritat que pues, la il·lusió de fer cabalgata ja la tenim en el carrer i un any més, que diu, i l'any que ve una miqueta millor. Clar que sí. El títol que ha escollit la Falla República Argentina, les estacions. I és que quan comença la tardor ve tocant el seu tambor, el tio de la porra que menja pa i xamorra. També molts xiquets, xiquets que s'animen així en la cavalcada gran. Sembla que no hi sent tots, però quan és la infantil es fa més comboi veure a xiquets i s'animen a veure aquesta desfilada infantil de les Falles de Gandia 2016. Primera comparseta dels tios de la porra. Es vuelo, són els que ixen i els tios a veure els xiquets. A l'època estival, quan arriba la calor, a la mar s'està millor, com ja és tradició. Les platgeretes, equipades amb tots els materials per anar a la platja. Ahí tenim a Rocío, a Irene, a Lucas, a Pau. Ah, però porten llepolies, eh? Porten llepolies, sí, porten els coalets. Sí. Ahí tenim les pasqueretes. Ja està així la primavera i si la Pasqua vol celebrar, la cistella ompliràs per a venerar de primavera. Qui són aquestes xiquetes, Laura? Pues és el grup més majoret que hi ha de la cabalgata infantil i representen el que és la Pasqua, la primavera. I així, no sé si és fillolet o és el més xicotet. És un fillolet. Un fillolet. I si a l'hivern disfruteu fent un ninot de neu, penseu en els fillolets, de tots els més dolcets. I ara arriba el millor, la reina Sofia, que ens porta l'alegria i és tota una dolçor. Sí, la reina de la falla de Sofia. I el president, que és cosinet, és Joan Andreu Noguera. Bueno, és el germà. És Joan. Són els dos fills de Macarena. I el que parlàvem la setmana passada és nets de Mina. Família molt fallera. Pues sí, la veritat que sí, ja ho vaig dir jo. L'il·lusió de l'abuela era això i avui han eixit al carrer els nets. Les abueles manen molt, eh? Sí, sí, Mina mana molt, eh? Mina mana molt. Comença la desfilada de la falla número 9 en aquesta cavalcada infantil de les Falles de Gandia, la falla Sagrada Família Corea, que ha escollit el lema Iaies i Iaios. Un homenatge als iaios i a les iaies, una cavalcada entranyable amb la qual volen despertar els nostres records de la infantesa. I és que volem llegir tota la crítica, perquè la veritat és que sí que és una cavalcada que de segur desperta eixa llagrimeta o eixa record dels nostres iaios, eixa figura que tant ha fet per als més menudets. Així veiem les butxaques de les iaies, representa aquesta comparsa. I és que les iaies tenien l'habilitat de traure de les seues butxaques tot allò que els nets demanaven. Mocadors, llepolies, llapisseres, berenars. Les perruques estan fetes a cotó amb pèl i duen uns abrics plens de butxaques per a donar als seus nets el que els demanen. Les més menudetes estan assegudes a la saleta de casa, a prop de la llar, en les seues esgronçadores i propet de la taula. Les veiem ahir al fons. Un tema molt bonico, eh? Perquè la veritat és que sí. Els iaios és molt, molt bonico i a més d'això que avui en dia es fan càrrecs de molts netets, de portar-los al col, de donar-los de dinar, tot. I la veritat que fan un paper molt gran. I és que jo no sé què tenien les abueles, que li demanaves el que li demanaves, ho treien de la seva butxaca o de la seva bossa, el que fera falta. Vols un xiclet? Sí. Xiclet. Vols un mocador? Sí. Un mocador. Vols aigua? Aigua. Semblava com, sí, com la butxaca màgica de Doraemon, eh? Sí, és veritat, és veritat. Sí, este tema podria traure també per una comparsa d'aquestes grandotes, perquè ahir n'hi ha molt de material per poder posar.
Mira, esta que graciosa. Mireu, quina moneta. I així, les més menudetes en les gronsaora. En les ulleretes i tot. Guapíssima, així tenim a la filla de Reme, una gran fallera de la comissió. És iaios que venen per ahí ja. I així veiem els iaios que tot ho apanyen. I és que quan se'ns trencava un joguet, corríem a buscar el nostre iaio, qui amb molta paciència ens ho aconseguia apanyar per a que deixarem de plorar. Saben fer de tot. Tenien unes caixes de ferramentes on podies trobar de tot. Els xiquets van carregats amb una caixa de ferramentes fetes en caixes de cervesa reciclades. I dins porten martells, serres, pinzells, tisores, fetes totes amb fieltro, llana i tela. I porten penjant un endoll fet amb un cable i un embús, i a l'esquena porten un rellotge de cuco fet amb caixes i forrat de servilletes estampades amb el seu pardalet característic, que els acompanya un carro amb una taula de treball on podran trobar tot el material per arreglar-ho. I així veiem a les iaies jardineres. I és que els millors jardins i les cases millor decorades eren les de les nostres iaies. Elles sabien la quantitat exacta d'aigua que necessitava cada planta, com s'havien de podar o sembrar cadascuna. Les xiquetes porten arruixadores de gespa plenes de papallones de paper d'on brolla l'aigua per a poder regar els testos, i un davantall també fet de gespa decorat amb flors de tela omplides de miraguano i llana per a donar-los volum. Van carregades d'un poalet i fet de pots reciclats, i en ells porten una pala, tisores de podar, un rastrell i uns guants de jardineria, tots fets amb tela, fieltro i llana. I van cuidant els cossiols que decoren la seva casa, que està tota decorada de tela. Molt, molt, molt resultones aquestes iaies jardineres. Sí. Totes en això, les ulleretes, però clar, les ulleretes en teoria només es posen, per lo menos la meva es posa per fer poder ganxo, per mirar bé ahí. I així veiem els iaios Peter Pan. Veurem, els iaios que quan es fan majors tornen a ser com a xiquets, es passen el dia esperant que isquen d'escola els nets per anar a jugar amb ells. Ells sí que es van carregat amb els nets més menuts del braç i porten la bossa de pa feta a mà i la motxilla dels nets feta amb tela i cartó. Uns porten una caixa de fusta plenes de joguets i una boina on fins i tot arriben els joguets dels nets, i els altres un cavallet fet de fusta i de fieltro. Sí, com bé comentàvem, és important que quan intentes fer una bona cavalcata, es veu, quasi totes les disfresses tenen molts complements. Uh-huh. El barret està cuidat, el complement que van arrastrant, o bé porten un palo, porten sempre algo, no és només la disfressa, sinó sempre tenen que tenir algun altre complement per a que tot el conjunt destaque sobre les altres cavalcades. Sí, així és. I així tenim la cinquena de les comparses que presenta la Falla Corea, la de les iaies musicals. I és que qui no recorda a la seva iaia cantant una cançoneta mentre anava per dins de casa? Les xiquetes estan fent les tasques de sa casa i mentre van netejant la roba, llevant el terra o llevant la pols, i van cantant mentre tant, com feien les nostres iaies. Porten un poal, mochos y expulsadores fets en fusta. José, endavant quan vulguis. Bueno, yo no sé si me van a netechar a mí, ¿eh? Les yayes están netechadores y vallaores. Hola, ¿qué tal? Hola. Bueno, la teua yaya también... Dice que cante una canzoneta. ¿El qué, perdona? Que él cante una canzoneta, que son les yayes cantadores. ¿Me puedes cantar una canzoneta como canta tu abuela? No, no te sap ninguna, no se sap ninguna. Però si totes les iaies canten. Tu te saps alguna cançoneta que canta la teua iaia? No. Però a què canta la teua iaia, que sí? Sí, molt. Molt, i molt pesat, i cantant. Sí. Però després és molt bona, que sí? Sí. Pregunta-li si s'ha inspirat en la seua iaia. Bueno, ja, bueno, ja se'm va cap a davant, ja segur que sí. Segur que t'has inspirat en la teua iaia, veritat? Es riu. S'ho està passant genial. Moltíssimes gràcies, José. Ui, no li donem molta conversa a José. Clar, és que ja que valorar la tasca que avui fa José Vicenç, perquè entrevistar a un xiquet sempre és molt, molt, molt complicat. I així les batalletes dels iaios. I és que tots hem sentit alguna vegada, quan jo vaig fer la mili, quan jo era menut, sempre ens contaven històries que ens fan passar bons moments. Els xiquets porten traje i barret, però en ell porten una gàbia on guarden tots els seus records. Les gàbies estan fetes de cartró i en elles porten pardalets que són totes les històries que els venen al cap. Porten maletes on guarden els seus records i avions i barques fetes de fusta on van viure les seues batalles.
estem veient, a més, una de les cabalgades més nombroses. Més nombroses. No 106 xiquets. 106 xiquets, màrtirs davant 120. La veritat que són les comissions que previsiblement volem més gent participant en les cabalgades. Després suposo que també el grau portarà molta gent. I al final són les comissions que tenen més xiquets o que poden jugar en que siguin tots més xiquets i poder donar-li a la cabalgata un poc més de joc, fer diferents grups i enriquir així la cabalgata en el seu conjunt. Tot el contingut. I així estem veient les iaies que tot ho saben. I és que les iaies tenien resposta per a tot. Les xiquetes porten un llibre al cap amb jocs d'escacs i moltes lletres que simulen tot allò que saben. Una bossa, que és una bola del món feta amb flors de paper i tela, i una carpeta antiga feta de cartró on porten llapisseres i un compàs amb molts apunts. Porten els punys i la jaqueta decorades amb fulls, al igual que les sabates. I així hi ha les nostres pantalles, la comparsa que la Falla Sagrada Família Corea presenta a concurs. Les iaies cuineres, i és que no podia ser altra. Si algun títol tenen per excel·lència, les nostres iaies són el de cuineres. Però que sabeu, adonat, que estem parlant dels iaios i de les iaies, i en contra de iaios i iaies eren Superman i Supergirl, és que he fet tot, o sea, jo ara em dono compte que ma abuela no era ma abuela, m'havia enganyat tota la vida. Ma abuela era Supergirl. Superwoman, Supergirl era. Sí, des de luego, tant de bo. Aquesta comparsa de les iaies cuineres, els millors records de les iaies són els sabors, un putxeret, una coca, uns pastissets que et fan tornar només d'olorar-los a la infantesa. Les xiquetes porten el barret i el davantall de cuinera decorats amb blonda de paper, lluentons i flors. Arrastren una plataforma amb taulells tradicionals on estan penjant una vaixella de porcellana antiga amb les seues flors en relleu. La cullera, la tetera, la sucrera, les tasses, els plats, els gotets estan modelats amb paper de periòdic i cola i després pintats en blanc i daurat. Per decorar-los s'han emprat fulles fetes amb goma eva i flors fetes amb culleres de plàstic de diferents tamanys, pegades fent diferents tamanys de flors, cremades per a donar aspecte de la flor i després pintades de diferents colors. Per a tota la comparsa s'han utilitzat, ojo al dato, més de 2.500 culleres. La veritat és que hi ha que donar l'enhorabona a la Falla Sagrada Família Corea i també vull donar les gràcies per aquesta gran explicació que m'han fet les seues delegades, perquè gràcies a aquesta explicació ho hem fet pogut arribar a tots els telespectadors que avui estaven veient-nos. I així guapíssima, Paula Vargas, reina de la Falla, portant el cartell que precedeix a les reines de la Falla. Sí, la reina de la festa és Naira Banyuls Caselles, la reina del foc és Marta Insa Saixo i la reina de la falla és Clàudia Banyuls Martínez. I el president infantil és Noel Gadea Fuster, que és fill de Telmo Gadea, el president de la Federació de Falles. Un xiquet amb moltíssima història fallera i amb moltíssima arrel. Porta les falles a les venes, aquest xiquet. Sa mare fallera major l'any 99, l'any 99 o 2000, no me'n recordo bé, i sa tia va ser fallera major fa un parell d'anys. Que guapeta és la reina de la falla, és una nineta, eh? És una nineta, m'encanta esta Clàudia, xiqueta. Ahí está sa mare, aplaudint-li. I així, Noel, que sembla que vaig deixar xaqueta, va lluint el fantàstic espolí que porta, que és una preciositat, l'espolí que li han fet. La veritat que guai. Sí, està molt guapo, és molt bonico. En directe, Tele16 For, cavalcada infantil de les falles de Gandia de l'any 2016, comença a desfilar la falla número 10, la falla Benipescar, que ha escollit el lema Benipescar Suite. I és que en un entorn dolç i salat i entre llepolies intenten explicar què ens suposa elaborar un pressupost, l'esforç d'aconseguir-lo, ajustar-se a ell i poder fer-lo doncs, tot allò que és necessari, però sobretot per poder plantar la falla. L'exercici comencem preparant el pressupost, que no serà tan dolç com estos caramels. Que complicat, veritat. Fer el pressupost de la comissió. Sí, a més, és que el pressupost són... No, hauríem de fer-lo de... veguem en la previsió del que hem fet l'any anterior, fem el d'enguany.
Però si, com ha passat ara, en el que se m'ha assabentat que el que són la subvenció que percebirem de la part de l'Ajuntament va ser inferior a la de l'any anterior, ahí ja tens un forat, tindràs que tapar d'alguna manera. D'alguna manera, hi ha que inventar, i, que siga. I al final és molt complicada la tasca de crear un pressupost i que al final de l'any quadren els números, que al final, la veritat que s'intenta fer de les mil maneres per a que al final sí que quadren els números i així any a any anem poc a poc totes les comissions en més o menys, en menys o més soltura, però poc a poc anem sortejant tots els obstacles que s'està separant, perquè la crisi aquesta ja està fent-se massa llarga pel tema de les falles, i la veritat que a veure si ja passa tot d'alguna vegada i ja podem oferir més qualitat en els monuments i més qualitat en totes les activitats que desenvolupem. Si us doneu compte, aquest xiquet acaba de punxar. Li ha punxat la roda, sí. Se li ha caigut la roda, pobret. Estem veient així les cotufes, cotufes que explosionen pel calor. Com nosaltres ho fem per aconseguir diners, doncs és molt l'esforç que a la fi s'ha de fer. La setmana passada, venir a pescar, eren els propis fallers, perquè ells també són una falla, avui dia, xicoteta, i, sin embargo, avui hi ha molts xiquets en la comissió. A més, s'ha vist que han treballat per la cabalgata infantil. Sí, es veu, a més, jo no ho sé cert, segur, però seguint la reina de la falla és la mare de la reina de la falla infantil. Sí. Estic segur que de dir, a mi lo justet, si tenim, com som pocs, treballem lo que xiqueta, siga... Per la meva xiqueta, per a la... I que lluïsca bé. Exacte. És el que parlàvem, jo crec que treballem sempre més per els xiquets que per els adults, perquè també sempre portes xiquets de fora que no són de la mateixa falla i país que vulguis, pues, captar o vendre-li un producte en condicions, cosa clar que els majors ens pues, dona un poc igual. Estem veient ja a les nostres pantalles la comparsa que la falla Benipescar presenta a concurs, Explosió de Fantasia. Els materials que han utilitzat han sigut diversos, teles de goma espuma, de disfressa, goma eva, cartró, tul, espumilló i moltes, moltes, moltes cotufes per a fer els gots, els carros, la comparsa i els barrets i, sobretot, moltíssimes hores de feina. La crítica és que, però el resultat és evident. Més gran o més menuda, amb premi o sense ell, la falla és plantada al final de la correguda. I amb sucre o amb sal, les cotufes bones estan, però no poden comparar amb les reinetes que veurem després de venir a pescar. Una comparsa que porta moltíssima feina, pegar cada paperet en aquests carros que presenten, amb aquests sis carros, no és tasca fàcil. Això són moltes hores, moltes cremaes i molt de tallar paperet, Sí. Però molt, El paperet és una tècnica que ja l'han gastada molt, però és que jo crec que s'ha intentat innovar un altre tipus de tècnica, un altre tipus de material, perquè per omplir una superfície tota de paperet, a més, que quede bé, com estem veient, que queda molt poblat, que així n'hi ha molta feina feta, és que costa molt, són moltes hores que es necessiten i també molta traça, perquè hi ha gent que ho intenta, a mi em posen a fer paperet i és que no sé fer ni una floreta, per mullar-la en la cola en el ditet i posar-la en el cartró, i jo no sé, però sí que hi ha gent que té molta traça. Així, a les nostres pantalles, les reines de la falla Benipescar. Sí, veiem a la reina del foc, que és Natàlia Escrivà Orengo, i a la reina de la falla és Emma Romero de Ávila Pérez, i el president infantil és Josep Blasco Blay. I la reina de la falla és fallereta des de que va néixer. Ha sigut filloleta i reina del foc a l'any 2014. I com hem dit, comparteix reinat amb sa mare, que tenia moltíssima il·lusió de ser reina de la falla. I a més, una xiqueta que se ho disfruta molt, sempre està riguent-se. Ella que se ho està passant molt bé, molt bé, Emma. I així, a les nostres pantalles hi ha l'estandard de la falla número 11, quan són exactament les 6:36 de la vesprada, en directe per Tele7 Safor, la falla Beniopo comença a fer la seua desfilada. Juan Magilabert és el delegat de la cavalcada infantil, és el seu tercer any com a delegat. Primer recordeu que va fer els rotllos de pel·lícula i l'any passat va fer els llibres, on va aconseguir el segon premi de cavalcada i el segon de comparsa. La cavalcada es titula Beniopo Circus i tracta sobre el circ.
el circ de l'actualitat política i fallera que ocorreix en Gandia. Una cavalcada composada per més de 85 xiquets i xiquetes. Els materials que han emprat són tires de mantell de colors tallaets, vora a uns 2 quilòmetres de mantell en tota la cavalcada, purpurina i goma eva, i també espills. El grup de la cavalcada ens conta Juanma que va començar al mes de maig. Va començar al mes de maig a idear i planificar, i en setembre començaren a confeccionar tot el que venen a ser els complements de la cavalcada. Des de setembre fins al dia de la cavalcada la gent ha anat tots els dies. La cavalcada l'han fet no moltes persones, però per això el delegat vol agrair a les mares de les reines infantils i a la mare del president infantil que des de que varen començar han estat ahir presents al peu del canó tots els dies, tant a elles com a les reinetes, que encara que siguin menudetes, ens conta que sempre, sempre han anat a ajudar a la comissió. I també una feina molt important que volen remarcar, la de Pep Morant, que ha fet una magnífica crítica que a continuació els llegirem, i també, com no, a totes les cosidores. És el primer de circs que veurem aquesta vesprada, que anem a veure algun més. Sí, sí, sí. Pel que hem pogut veure, són diverses les comissions que han escollit la temàtica del circ. Aquesta és la primera, però ara després veurem que sí, hi ha més. Sí, a més, ahir la falla Beniopa per 5è any consecutiu obtingué el doblet en els ninots major i el ninot infantil. La veritat que dos ninots molt treballats. La falla Beniopa ja portava 2 anys seguits a portar-se el millor ninot de ninot major de tota Gandia, i enguany han tornat a treure un ninot amb molta crítica, representant el museu, amb el seu president, el delegat de festes, el seu president de festes també, ha estat Elmo, estan dos gats per representar l'Ajuntament. La veritat que és un grup molt complet. La crítica diu: passeu xiquets i xiquetes al famós Circus Beniopèr i doneu-li unes monedetes a este simpàtic taquiller. El grup 2: regidors de tots els colors que fan per Gandia pallassades, portant-se com a menors per les seues empastrades. Estos dos són esforçuts, esforçuts, no? Sí. Sí. Comparsetes, amb dues, així tenim a regidors fent pallassades. La banda de darrere també té que estar adornada. Mira, pobreta, aquesta xiqueta va a les classes. Tenim una xiqueta en el peueta. Però no sé si ho està passant malament, eh? Està gaudint, clar, ella diu, i si jo vaig en les classes, per què no puc fer la desfilada? Veges? Crec que se ho estan passant malament, eh, aquests pallassets. És que jo no m'arrisco a dir que són, perquè hi ha caretes que... Esta és la neboda de José Vicenç. No sé si José estarà per ahí baix, però sembla que alguna d'aquestes xiquetes eren les nebodetes del company José Vicenç. I així fan més d'un joc malabar amb el deute i pressupost, i ja veurem si poden pagar quan aplegui l'agost. Que gracioses, els plats fent els malabars amb els platets xinesos. A més, deuen d'estar desvanides perquè van maquillades, i això de pintar-se s'apanya molt. Jo lo que sí, la ruleta, Ciro Palmer, que juga a la ruleta, se sentarà l'amo del corralet. Té la clau a la butxaqueta i pot tirar més d'un ganivet. Míralos, míralos, com van llançant. Tots aquests xiquets n'hi ha que veure-los abans de començar la cavalcada. Ningú vol portar res. Mama, aguanta. Però després arriben i el que té que portar el plat, el porta el plat fins al final. O sigui, no el deixa en ningú lloc. Sí, no, no, i el porta, i si té que portar una cosa al cap, la porta, i si té que posar una cosa al muscle, la porta, o sigui, ara, això sí, fins que arribes a Sant Francesc de Borja i mamà aguanta. Claro. Torna a sobrar tot. Sí, però van desfilant i vegueu les xinetes que han passat ahir en el platet i el portaran recte fins al final, eh? Clar que sí, sí que estan en un saber estar que de vegades els majors haurien d'aprendre d'ells, eh? Hi ha vegades que ens donen moltes lliçons els menudets.
I així veiem a la següent comparsa, una comparsa que critica a Diana. I és que Diana és una gran domadora, ens diuen, domant els lleons de més grandia i tot i no ser la guanyadora, amb el llàtic va per l'alcaldia. Això és el que estava dient jo antes de lo que era la crítica, que és una crítica més solapà, però està. Està. Està ahí, però és més lleugera. Comparsa amb música i coreografia. Sí, a més, aquestes són com algunes altres falles, no? Per no desmereixer a ninguna, però se veu que la coreografia està treballada i la porten ahí assajant. O si es tractarà del festival, vamos, igual. Sí, estem veient també com els trajes de les domadores estan fetes en foam, estan fetes en tul, la cadena de la falda, també porta un poc de goma eva, de purpurina. Són disfresses còmodes per a ballar, perquè per lo que veiem estaran ballant durant tot el recorregut, que repetiran diverses vegades el ball, i sí que han acertat en fer disfresses còmodes per a que puguen els xiquets puguen ballar bé. Cada vegada més les falles que parteixen en opció, diguem, al palet, treballen aquest tipus de coses, és a dir, fan comparsa, man, que no siga per a premi, però sí per a complementar la cavalcada, trauen una comparsa de coreografia molt, molt ensaiada i marquen unes pautes que si les mires per damunt són totes poc més o menys iguals, però perquè és el que punteja per a estar ahí en els cinc primers, que és al fi i al cap de lo que es tracta o el que busquen algunes de les comissions, tampoc totes. Sí, sí. El que pretenen arribar moltes vegades. Cuiden molt els detalls, no vegueu els maquillatges, les sabatilles, tot. Quan sí. Uno es treballa la cabalgata és des del principi fins al final i entra tot el que està dient Gemma, les coreografies, les comparses, la carroseta, les mascotetes, és tot un conjunt. I així el sisè grup, on ve una carroseta, la màgia d'un barret. El Pepe Pixaví és com un barret, tot replet de màgia i fantasia, fent desaparèixer a Arturet, qui ja estava fins a la Giribia. I així veiem els conillets que van dins del barret del mag. Sí. Ahí li tinc jo a un conillet d'ixos molt de carinyo. Sí, qui és? I és Sofia, és la neteta de Paco Bou, el que estava antigament en la Junta, i Maria José. President de Benio pa molts anys. Sí. I ahí tenim, en aquesta carroseta va Sofia. Abrigadets van. Sí, la veritat que sí, pareix que quan ja prepares una escena de mascotetes sempre penses en la vestimenta d'ells perquè són molt xicotius i perquè vagin calentets. Clar, és el que parlàvem també la setmana passada. Preferixes que passen calor en un moment donat, si te fa una calor com la de l'any passat, que ne feia molta, però si tens un dia aixina com avui, que podia haver sigut pitjor, però que no fa calor ninguna, sempre veus que no hi ha ningú xiquet que vagi tremolant ni arropit, perquè sí que van sobradament abrigats. Mireu aquest grup de comparsa, aquest grup número 7, també quina gran quantitat de feina porta. Aquest grup critica el president de la federació i diu així: Telmo sembla l'home bala per les seues innovacions, la junta és com Parrala, disparant també els canons. Sí, n'hi ha per tots. Així les falles tenen per a tots. Una altra forma de ficar paper, no està fent floreta, està fent flequets. També com es treballa aquesta tècnica? Normalment s'agarra una tireta o una tritura, o tu agarres una trituradora de tallar paper i no arribes fins manual, al final. Retalles, es queden dos dits i aquests dos dits apegues en cola al cartró i vas fent capes una a una. El company José Vicent sembla que està amb algun protagonista. Endavant, José. Hola, companys. Estic així a la Falla Beniopa. Bueno, cal recordar, no sé si ho sabeu, no sé si ho heu apuntat, que la Falla Beniopa ja fa 5 anys consecutius que està enduent-se el millor ninot indultat en la secció primera. Sí, ho hem dit. I millor ninot indultat infantil. Anem a parlar amb Juanma, que és el delegat d'aquesta cavalcada infantil. Són 3 anys consecutius, posant-li moltíssima il·lusió. És un xic que, de veritat, es comprometeix
compromet al 100% i que des de el mes de setembre, des de inclús a juny, ja està pegant-li voltes. Que juny, quan acaba aquesta cavalcada, ja està pegant-li voltes al cap per al proper any. I a veure si podem parlar amb ell i que ens conte un poquet i que ens desvele una mica de què va aquesta comparsa de Beniopa. José, ens deia Juanma, quan van tindre l'oportunitat de parlar amb ell al Faller Maníacs, que lo seu va més enllà, que ell quan està fent una cavalcada ja està pensant en la de l'any següent. Sí, sí, encara sí. No té acabada una, ja està pensant en la següent. És un fora de sèrie. Mira, el tenim a ell i darrere a la seva comparsa que ha confeccionat. Juanma, què tal? Vine així a la càmera i presenta'ns la teva comparsa, el teu treball, el teu xiquet, com diguem. Què tenim així, Juanma? Pues així tenim el que és l'esplendor del circ i tots els mesos de treball que hem tingut. I Clàudia, que és el seu últim any, està gaudint com ninguna. Bueno, molt de treball, molta feina i ahí està el resultat. Tens una cara de cansat. Són moltes hores sense dormir, però així estem. Bueno, ja t'has pensat la de l'any que ve, no? Bueno, ahí está, ahí va. Gràcies, Juanma. Ahí tenim la comparsa d'aquest any de la falla de Beniopa, per a disfrutar-la. Una comparsa molt, molt treballada, una comparsa titulada Quin espectacle! Baix la crítica, Gandia és com un circ grandiós, amb obres per a il·lusionar-te, i volen que el veí caiga de tos amb tocadors on maquillar-te. Mireu quina feina porta aquesta comparsa, quina gran varietat de materials, paperet, boletes, cristalls, purpurina, goma eva, les disfresses de les xiquetes que van arrastrant la comparsa, cartró. La veritat és que en un trosset, en un quadrat, hi ha molt de material i molta tècnica en la comparsa. Està molt bonica. Moltíssimes, moltíssimes hores de feina n'hi ha ahir, però moltes, moltes. Moltes hores, ja des del mes de maig ens contava que ja anava planificant-ho i poquet a poquet han anat fent eixe treball. Ens ofereixen els companys ahir un detall d'una de les torres que forma part d'aquesta comparsa i si pogueren oferir-nos la part posterior, mira en Parito. S'ha colat. A mi és que em dóna la sensació que en una de les... Mira Juan Creix, el company, que va estar ajudant-nos a comentar la setmana passada. Em dóna la sensació que estan totes les tècniques que avui en dia estem traguent de totes les comparses. Veritat? Totes. Mireu. I jo crec que estan totes. I per darrere... En cadís, tot. En espill. Fins i tot en l'espill, amb eixa cara. L'enhorabona al delegat, a Juanma i a la comissió Beniopa per esta comparsa. Quin espectacle, i la veritat és que quin espectacle de comparsa. Ximo, tenim a pantalla les reines. Molt bona comparsa i diguem a les reines. La reina de la poesia és Adriana Granero Moreno, la reina de la festa és Laura Pellicer Suárez, la reina del foc és Paula Marco Solves, la reina de la falla és Ruth Moreno Banyuls, i el president és Hugo Pons Gómez. La reina del foc va ser l'any passat la reina de la falla. També porten el detall. Preciositat, el detall, sí. El ramell. Era un ramell que era com una titella, veritat? Que anava també amb la temàtica d'aquesta cavalcada, del circ de Beniopa. I si escoltem la banda de música, porta el tema de la cabalgata també. M'he equivocat, és a dir que la reina de la falla l'any passat va ser reina del foc i no al revés, com ho he comentat. No, passa res. Posa't el directo, Ximo. Jo crec que fins ara el jurat ho té una miqueta complicat. O sigui, sí. Estem veient molt bona faena. Molt bones cavalcades. Però en totes les falles. O sigui, la menuda és menuda però té gent molt faenera, la gran perquè té molta gent i col·labora més, però jo fins ara... Ole, ja que donar-li enhorabona a totes les comissions. I comença a desfilar la falla número 12 d'aquesta cavalcada infantil de les falles de Gandia de l'any 2017, la de la falla Carrer Major i Passeig. La temàtica de la cavalcada és un recorregut pels elements més tradicionals i característics de Rússia. Si abans hem vist matriusques, sembla que així també anem a veure-les.
Comencen amb el típic circ rus on podem veure els més menuts de la comissió disfressats de pallassos. Això de antes que era un homenatge al públic també. Sí, clar que sí, que està present i sense el públic, escolta, sense el públic no farien cavalcada. Bon ritme també, al igual que en la major, cap paró de moment, els xiquets estan desfilant molt bé. Així ve la dona del president i és que així té a la seva xicoteta, que va guapíssima, disfressada de pallasseta. I el xiquet i darrere. I a l'artista de la pista. Estos tampoc tenen vergonya ni la coneixen. Si abans parlàvem dels de màrtirs, estos també són els descarats de la falla, que s'ho passen pipa. Guapíssims, aquests pallassets. Però estan en el seu paper. Clar que sí. De pallasset. I tenim també els ballarins i ballarines del ballet, que no ens podíem oblidar d'ells. Ai, que me la como. Mireu, que mona. Hi ha alguns xiquets que és per portar-te-los a casa, eh? Sí, la veritat és que sí. Bueno, para un ratet. Molt poquetes falles no han portat coreografia este any, veritat? Sí, va haver uns anys que semblava que la coreografia s'havia quedat oblidada, però al igual que el trencadís, sembla que ha tornat a agafar força i pràcticament totes les comissions intenten traure alguna comparseta amb coreografia. I així les matrius, què és? Eixes nines de fusta tan representatives del país i que no els falta detall en la seva vestimenta. Sí, sembla fieltro, veritat, el material utilitzat. Sí, és fieltro i retallat de distintes formes i configurant la figura de la matriosca. Continuem en directe quan són les 7 menys 8 minuts de la vesprada a Teleset Safor, oferint-los tots els detalls de la cavalcada infantil de les Falles de Gandia del 2016. Anem ja per la comissió número 12, la comissió Carrer Major i Passeig, que ens ofereix un recorregut pels elements més tradicionals i característics de Rússia. Les xiquetes més majors de la comissió, veiem així, que segur s'acomiaden enguany de la comissió infantil, moltes d'elles formen part del ballet del Tsar i tanquen la cavalcada, veurem darrere, la Guàrdia Reial. Veiem que porten sabata de ball, de saló. És molt difícil ballar pel carrer sobre asfalt en aquest tipus de calçat. Tenen un mèrit extra, perquè ballar en això és molt, molt difícil perquè s'esbara. A més, els xiquets que hem vist anteriorment repartint llepolies i de més, segur que alguna ha caigut en terra i a més en cap fa més perillós l'asfalt. Bueno, però ells veus que antes muertas que sencillas. No, és per l'edat que tenen. Ahí les picaràs unes espardenyes. No, ara ja valen tacó. Totes les disfresses que estem veient en aquesta desfilada de la falla Carrer Major i Passeig han estat confeccionades per el grup de cosidores de la falla, fixant-se al màxim i treballant cada detall. Ens conten que han sigut hores de feina, però que al final el resultat ha pagat la pena. I així tenim, com he dit abans, tancant la cavalcada a la Guàrdia Reial, que dona pas al tresor més preciat, que són la madrina i la reina de la falla. I així al fons estem veient ja a la mare de la reina de la falla, que no podia ser altra la que portarà el cartell. Que satisfacció per la mare, veure la seva xiqueta darrere desfilant.
i veiem ací ja al fons la reina de la falla infantil és Lucía Borràs Verdú i el president infantil és Michel Aparici Ferrer. Moltes falles també veiem que tenen madrines. Pareix que estiga en auge este càrrec, perquè inclús veus que en este cas la falla Carrer Major sol ser la reina de la falla i té una madrina, i així anar en algunes altres falles. I és que la madrina d'aquesta comissió ja ha estat reina de la falla i són moltes les xiquetes que encara no poden passar a la comissió gran, ja no estan a tots els càrrecs, claro. Aleshores representen aquest càrrec de madrina que sí que poden agafar després d'haver sigut reina de la falla. Hi ha algunes falles que a més és un càrrec que va vinculat al de reina de la falla. La reina de la falla de l'any anterior, a l'any següent és la madrina de la falla. I a més és una manera d'involucrar una altra vegada la família a que estiga en la falla i no se'n vagi, estiga ahí. No, però ja no això, sinó simplement que quan eres reina de la falla és un any molt, molt frenètic, en tot ple d'actes i de més, i un poc, si acabes sent madrina, que ja no tens molt de gasto, el que és l'aspecte econòmic no és tan fort com ni paregut com a reina de falla, és un poc com acabar d'alguna manera més, no tant de colp, sinó un poc en diferit. Què estaves comentant-nos, Laura? No, res, pues que estem veient ara en la pantalla a Guillem Morán. A Guillem. I estava comentant pues, que fa dos o tres dies em vaig dir el que és el recuerdo del Facebook, vale, i era pues, el numeret que van fer en la gala d'escurts. Que no va deixar indiferent a ningú. No, que va aixir Torres, va aixir Guillem, va aixir Dani, que aixien el maillot i les calces. El recordem. I mireu, sí, quines pizzetes comença a desfilar la falla número 13, la falla Prado, fabricato in Italia. I és que els valencians del Mediterrani estem enamorats. Ens agrada tot el que este mar banya. I de molt bona gana, lo fabricato in Italia. I així veiem aquestes pizzetes, mirem aquest menudet que va ser darrere. Jorge Guido Sellens Vaquero, el meu cosinet, guapíssim, i un bon falleret de la comissió. I és que les pizzes són un menjar popular, tenen forma redona i es tallen a trianglets. Les disfruten els xiquets xuplant-se els ditets. Mireu que guapes aquestes ballarines, les xiques italianes, són unes belleses, com aquestes que acabem de veure passar, i les estaríem mirant per l'estil de la seva roba fins a l'alba. I així els emmascarats, que s'amaguen darrere de la màscara per així preservar la seva intimitat i poder, sense complexos, actuar. Con saluden, Esta nit es veuran en la repetició demà i veuran com sí. Estan saludant. I és que un s'ha llevat la màscara perquè diu, així no em veig, que si no sabré qui soc. Perquè veguen qui soc. I així, al fons, la comparsa que presenta enguany, la falla Plaça Prado, l'hora de les Carnestoltes. I és que les reines tenien molta il·lusió de presentar comparsa enguany. I tot i que la comissió del Prado no és una comissió que aposte per les comparses, enguany l'equip de cavalcada amb Natàlia Burgos al cap ha fet un esforç molt, molt gran per poder traure aquesta comparsa que veurem a continuació. Cal nomenar a algunes de les incalçables de l'equip, com són Maria Àngeles Calatayud, Maria Calaforra, que estem veient allà al fons, Rosana, Rosita, Tere, Isabel Melis, les mares de les reines i presidents, també les reines majors, tots han aportat el seu xicotet d'arena, però sobretot aquestes incondicionals que s'han passat nits i nits al casal fent que aquesta comparsa isca endavant. L'hora de les Carnestoltes. Així, el que enceta aquesta comparsa és el president de la comissió, és Jordi Donet, que a ell li agrada molt disfressar-se de faller i ell ha dit que en lloc d'anar acompanyant a la reina, ell li feia moltíssima il·lusió portar una comparsa. Així el veiem, a Jordi Donet, que té moltes arrels falleres. Hola Jordi, com estàs? Molt bé.
tú de president, we know. Tú tenías que estar en la comparsa. Es la ilusión que feia, ¿no? Sí, ahí les reines van en la carrosa, els acompanyants i els presidents, així. Molt bé, i tu com a valent portant la comparsa, ¿no? És molt bonica. Estàs a gust ahí, ¿no? Sí. Però cuidado, no el banyes, ¿eh? No el banyes. Anem a parlar amb Maria Calaforra, perquè ella és una de les membres de l'equip d'aquestes comparses, que són també una meravella, aquestes góndoles increïbles que ha confeccionat la Comissió de la Falla Prado. Bueno, contam-nos un poquet de què va tot això. Pues volem representar el que és Itàlia, perquè la carrossa que portem és d'una góndola veneciana i hem volgut integrar el tema de la comparsa en la carrossa perquè siga tot molt igual. Molta feina, no? Molta feina, moltes hores. Avui portem tota la nit sense dormir. Pregunta-li si s'ha pogut llevar tota la purpurina que tenia damunt, perquè ella ha estat l'encarregada d'expulsar tota la purpurina per damunt. Me comenta la meva companya Majo si t'has llevat tota la purpurina que tens damunt. No, encara no. I d'ací un mes en què em portaré segur. Anirà dutxant-te i anirà caigant. Sí, mon pare està de la purpurina. Bueno, pues moltes gràcies, Maria, i enhorabona per el treball. Anem a disfrutar de les góndoles de la Falla Prado. Moltíssimes gràcies. Que si us fixeu, si poden donar-nos un plànol més detall de les góndoles, sembla que els dibuixos que veiem així a la góndola és goma eva retallada, però no, està dibuixada a mà per Maria i va espolsant la purpurina per damunt que després va volcant per a que se'n vagi al sobrant i va aprofitant-la per a la següent comparsa. O sigui, aporta moltíssima feina. També, al igual, aquestes màscares que van dalt, va dibuixada, cola i purpurina per damunt, que no és goma eva de purpurina retallada i pegada, que també és una feina afegida. Així veiem altra de les incansables, Maria Àngeles Calatayud, i una part de la tresoreria de la Falla, Luis Abril, també un incansable de la Falla Prado. I així el cameraman, Borja Sellens. Ahí tenim una carrossa i molt bonica, eh? Sí, la carrossa de les reines que la Falla Prado presenta a concurs. Sí, les reines de la Falla Infantil de la Falla Plaza Prado, la reina del arte es Clara Tortosa García, la reina de la poesía, germaneta de la reina del arte, Inés Tortosa García, la reina de la festa es Abril Fuentes Guerra González, reina del foc, Claudia Sellens Camps, i la reina de la falla, Carmen Pallardó Penalba. I la madrineta que veiem davant de tot és Neus Fuster Femenia, és filla d'una fallera major, filla de Blanca Femenia, i també una xiqueta que porta la sang fallera per les venes. Darrere, guapíssimes, les germanetes Tortosa, també Abril, guapíssima Claudia Sellens, i dalt de tot, Carmen Pallardo Penalba, van desvanides, lluint a la seva carrossa. Estem veient que de les carrosses que cada any veiem com deixen menys carrosses, perquè és una de les carrosses que segurament, independentment de lo que vegàvem a posteriori, que no s'esperen tampoc moltes més carrosses, seran de les carrosses que diuen que opten a un dels tres premis. Veiem que té molta llum, molta purpurina, molt encertat per a les hores que anem a eixir ara. Guapíssima. Carmen és filla d'Anna Penalba, sí. Regidora del Partit Popular. Sí. Amb aquest detall de la màscara italiana, que també anava conjunt la carrossa amb la temàtica de la cavalcada de la Falla Prado, fabricato in Italia. I comença a desfilar la falla número 14, la falla Plaça Sant Josep Raval, baix el lema El Mar. No hem comentat abans que la falla del Plaça Prado també va obtindre doblet ahir, i des de l'any 1999 crec que és que aconsegueix un dels banderins, o bé el major o bé l'infantil o bé el doblet, des de l'any 1999 que aconsegueix un dels banderins del Ninot Indultat, que això és, ja no és qüestió de sort, és qüestió de molta feina i d'apostar per aquesta activitat com és el Ninot. Sí, som molt puristes del Ninot i del Monument, i hi ha una delegació que s'ho treballa moltíssim.
I així veiem les disfresses, les estreletes de mar, veurem també peixos i veurem sirenetes. Este tema també dona molt de sí per fer una cabalgata en xiquets i jo crec que és un dels temes que molts anys i es repeteixen perquè ixen de peixes, de por, de... i el tema és dels xiquets. Jo crec que quasi totes les comissions han escollit alguna vegada la temàtica marina. Sí, per això sí, que és quasi molt... totes. José Torres, incansable, gran faller de la Falla del Raval, també coordinant aquesta desfilada. I així la comparsa que la Falla Sant Josep Raval presenta a concurs, les sirenes. Veiem que quasi la totalitat de les comissions s'han tret comparsa, més o menys elaborada, però pràcticament totes. Perquè, per lo que deia abans també Laura, comentàvem que és la cabalgata dels xiquets, n'hi ha que treballar-se-la, els xiquets són molt agraïdets. I mire com està feta la cua de la sirenita, de globus. Sí, globus a veure desomplats. Si ens poden oferir un plànol més detall d'aixa part posterior de la cua de la sirena, per a que veiem els globus, a veure si no en esta, en la següent, ahí la tenim. Veieu? Molt color, molt de color també en, la, color, en eixa cua per a que sí. Resalte. I dona eixa sensació de les escames, de les escames sí. Del peix de la cua de la sirena. Aquesta és la comparsa de les sirenes, la comparsa que la Falla Plaça Sant Josep Raval presenta a concurs en la cavalcada infantil de les Falles de Gandia de l'any 2016. Recordem que la setmana passada van eixir les monges del Raval, que han sigut... Boníssimes. La sensació. Tota la setmana tot el món s'ha recordat de les monges del Raval. Trending topic de la cavalcada. Sí. I així veiem ja a les reines de la Falla, Trini Bosca, reina de la Falla Major. Sí, la reina Major, de la Falla. Porta del cartró, porta del cartell. I així les reines, la reina del foc i la reina de la Falla. I la reina del foc és Beatriz Malón d'Anguix i la reina de la Falla és Alba Pons Nàcher. Una fallereta que està gaudint moltíssim el seu any de regnat. Es comentava que tenia moltíssima il·lusió en ser reina de la Falla i això està disfrutant de la mà de Trini. Han fet molt bones molles i això estan passant d'allò més... Recordem que aquest dimecres vam estar en la passada setmana en la falla, en el casal, en el llarg faller de la Falla Sant Josep Raval i aquest dimecres a les 10 i 20 de la nit al nostre programa especial Faller, Faller Maníacs, visitarem i veurem tots els detalls d'aquesta visita que vam tenir a la Falla Sant Josep Raval. Continuem veient la cavalcada infantil de les Falles de Gandia, en aquesta ocasió la falla número 15, la falla Sant Nicolau Mosquit, que ha escollit la temàtica Som el Vent. La delegació de cavalcada està formada per Elisa Tarrazona, Andrés Requena i Rafa Peiró, i el guió i la crítica corren de la mà de Teo Brunet. 70 xiquets veurem participant. Una cavalcada articulada en grups, grups que representen els diferents tipus de vents que tenim a Gandia i les seues característiques. Som com el vent. És una cavalcada didàctica i divertida, molt visual, on els més menuts aprendran divertint-se. Els materials han volgut innovar. Han innovat en paper de polipropileno, de colors, brescats, fent diferents formes tridimensionals que decoren tots i cadascun dels trajes, barrets i tocats. En cada escena hi ha una veleta que marca el vent amb uns aplics de ferro forjat a mode de plataformes temàtiques. Veiem quines disfresses més colorides. Quant de color, Sí. El material este. Sí. Polipropileno, es diu el material. Sí, és el material este del que estan fets pelets estos de l'arbre de Nadal. Sí. Ah, val. Clar, a mi em diuen polipropileno i la veritat però és que però a què pinta, no sé. Importantíssim. La veritat és que sí. Llegim la crítica que ha fet Teo Brunet.
La introducció és el vent a la nostra terra, marca la nostra personalitat, bufant per tot arreu i racons de la nostra ciutat. El vent de Ponent, cada tratge porta 200 flors brescades amb or i taronja. Cada tratge. I això que les xiquetes són menudiues, eh? Sí. I així jo ja crec que es comencem a veure com les falles, ja depenent de l'hora de la nit, ja es comencen en platejats, sí, a portar daurats. I això, en la llum del carrer, pues, vulguis que no, pues, es veu molt bé. Uh-huh. Veu la veleta. Sí. Sí. Esta és la veleta que feia referència, que ens diu que va en totes i cadascuna de les comparses que veurem a continuació. Aquesta, la del vent de Ponent. I així veiem el vent de Llevant. Sembla que aquest grup s'ha elaborat amb 500 quadrats brescats a doble color per capa. I és que el vent de Llevant ens porta la pluja, tan bona per als camps. Esperem que en falles no bufe i ens deixe la festa a disfrutar. S'heu quedat callats, us veig observant aquestes comparses. Analitzeu-me. Sí, pues mira, jo estic mirant i observant el material. Perquè, a més, el veig molt... Les gotetes de la pluja estan fetes en una tècnica que se fa en globus i després és un fil que es banya, sí, en cola i tal. I quan està sec, punxes el globus, el traus i queda aixina. És l'estructura esta de gota. Sí. És el que fa la forma de les gotetes de la pluja. Ja veus tu. Saps què passa? Que a més de que el faller té molta imaginació, internet fa estragos, eh? Sí, és una miraeta per ahir i com fer flors de 10.000 maneres diferents. Sí. I vas traguent i vas canviant. Juanma, el delegà de Beniopa, ens comentava que una de les seues principals fonts d'inspiració és aquesta, internet. Diu que ell comença a mirar vídeos i vídeos de la de quasi tot el delegat i el que diga que no és mentira. Però també el tinc que dir que n'hi ha vegades que tu fas una tècnica, fas una flor, la fas en un tipus de material i dius, esta sí que la trac jo. I quan el dones compte, l'has tret a tu, l'has tret l'altre, l'has tret l'altre. L'altre. O sigui, en internet està tot, però està tot per a tots. Clar. Sí. I així veiem el Garbí. Flors brescades en fúcsia i verd, 75 flors per tratge, i dins de la cistella estan els fillorets del 2016. La crítica, el Garbí és el ben divertit, per fer rodar els moliners i enlairar les milotges, fent somriure als xiquets. Setanta xiquets participants a la falla Sant Nicolau Mosquit. I arriba ara... Sabrina diu, arriba les oles. Ha d'anar animant-los, clar. N'hi ha marejol per ahir. La veritat que estem veient una gran cavalcada en tots els detalls, en totes les sabates treballades, tots els barrets estan ben decorats, tot el que és tota la disfressa està molt, molt cuidada i, a més, en cada part, en cada grup, hi ha una espècie de lo que significa cada vent i demés, que a més ompli molt i dona molta coherència a lo que és tota la unitat de tema, uh-huh, de la que tracta. A més, un tema innovador, uh-huh, no recordo jo, igual sí, però no recordo jo que s'hagi tractat els vents com a fil conductor de la cavalcada infantil. La veritat que està molt ben tret i l'originalitat puntuarà a favor de la falla Sant Nicolau Mosquit. I així hem vist passar el vent de Tramuntana. És un grup nombrós, els pantalons porten 125 triangles de polipileno i els xiquets representen ones que causa el vent de Tramuntana i el vaixell navega per elles. La Tramuntana de la mar és el vent que bufa més fort, mou les veles dels vaixells per portar-los a bon port. I així hi ha la comparsa Veles de Vents, la comparsa que fa 4 metres d'alçada i 3 metres d'ample
per 3,20 metres de llarg. Representa una fantasia d'un vaixell amb el timó fet de trencadís, porta 230 flors de paper de seda i els lloros estan elaborats amb goma eva. Els detalls de la comparsa fan al·lusió al mar i el seu vent, tan característic a la nostra ciutat. Amb bon vent gaudim de les falles, junt a les rialles de Reines i President, que venen a continuació d'aquesta comparsa. Molt net l'acabat de la comparsa, una comparsa visualment molt, molt neta. Sí, a més, han jugat bé en canviar el sentit de la vela, cada una va va a un sentit distint i també fa més visual al telespectador, que no és sempre exactament igual. Sí, que això trenca també un poc la monotonia. Sí, trenca les línies, aleshores va refrescant, no?, la línia. Estes d'aquests tipus de comparses que de vegades que menys és més. O sigui, no va extracarregar de coses, però sí que veus un conjunt molt complet. I amb un acabat molt, molt fi. Molt fi, molt fi. Molt fi. Es veu que està treballada en temps, es veu que està treballada, no n'hi ha hagut una nocturnitat de l'última nit, com ens passa a totes les comissions, i segurament sí. Igual es fa des de Nicolau Mosquit també per a voler per a veure què podem rematar millor. Sí, però si vetlen ho fan en bona mà. Que sí, sí. Les preses a vegades no són bones companyeres, però n'hi ha gent a qui se li nota més que sí. Altres. Sí, i ara sí, les reines de la comissió. Sí, veiem a la madrina que li diuen Megan, a la reina de l'art és Àngela Ferrer Català, la reina de la poesia és Carolina Manzano Melo, la reina de la festa és Alexandra Pérez Calàbria, la reina del foc és Ainhoa Gregorio Botella, la reina de la falla és Alejandra Vilaplana Ripoll i el president infantil és Pablo Peiró Sereno. La reina de la falla infantil és fallereta de tota la vida de la comissió, és filla de Ramon i Alejandra. Moltíssimes falles en les cinc reinetes, com ja comentàvem també la setmana passada. Sí, les falles estan d'enhorabona. Sembla que havia hagut un baixó, però de nou comencen a agafar força i es nota precisament en això, en veure que quasi totes les comissions tenen a moltíssimes reines, quasi totes a les cinc reines, el nivell de les cavalcades és més alt, també els monuments, els ninots, totes les participacions en totes les àrees també han pujat i cada vegada el nivell és més elevat de les falles. La setmana passada ja ens van donar compte en aquest tema, però pareix ser que en la comissió infantil és el mateix. També enguany s'ha vist una milloria de reines, inclús el que estàvem parlant antes, el càrrec de madrina, també, que és un sext, a part de les cinc, una més. És que jo penso també que va arribar un moment en què les mateixes famílies posaven el llistó una miqueta més alt. I entonces tu arribaves i fes jo més. I l'altre dia, jo més que tu. Entonces, clar, el que ho veia des de fora dia, jo no puc permetre massa. I anaven reduint els reinats i al final sols n'hi hava una. Claro, al final la falla fa, no, a veure, no és tu més. És, anem a eixir, la xiqueta té il·lusió, té que eixir. Tu arribes hasta ahí. I no portes quatre tratges, en portes uno, però la xiqueta eix. Entonces jo crec que això ha fet que, poquet a poquet, vaig altra vegada anar arribant i diguem, fent-se més accessible. Jo vull ser reineta, quan és? Pues mira, no te compliques la vida, és això i això. Ah, pues sí que puc. Això fa que es noti este any pues, la quantitat de gent de reines que ja n'hi ha per falla. Sí, per tancar la falla del mosquit, comentar que ahir repetiren altra vegada, com l'any passat, el premi al millor ninot de secció tercera, el millor ninot adult. Una composició d'un somni també molt ben tractada i amb molta sàtira també el ninot. I veiem ja l'estàndard de la falla Grau, la falla número 16, baix del lema, la vida és un circ, la vida és un circo. Anem a veure ara un dels que és presumible, un dels plats forts. Porta 2-3 anys seguits guanyant el primer premi de cavalcata infantil, el primer premi de cavalcata gran. En el 2013 sí que va guanyar el Mosquit, la cavalcata infantil. És una gran cavalcata infantil que va portar el Sant Nicolau Mosquit en una batucada també per l'inici de la
de la cavalcada que animava moltíssim, però des d'entonces, inclús l'any anterior, el Grau era el que estava dominant, el que estava marcant el tempo, i enguany també veurem presumiblement una gran cavalcada. És que el Grau sempre és molt de Grau, però és moltes vegades excessiu en tot, perquè recordeu-se també del carrer que va fer, crec que va ser l'any passat. Bueno, tots els anys. Grau. I el de l'any passat. Grau està a altre nivell, no, sempre ho diem. És que l'any anterior, és que l'any anterior també diem, haveu vist el carrer del Grau? I ara l'any passat també, haveu vist el del Grau? És que la veritat que tenen unes mans magnífiques. I enguany diem el mateix, heu vist el carrer del Grau? Sí, és veritat, tenen unes mans meravelloses. I comencem ja amb la crítica i amb la temàtica de la Falla Grau, el gran espectacle del circ arriba a la Falla Grau, un circ diferent, meravellós, que vol traure un somriure del públic i al mateix temps mostrar-los la màgia de la vida, present en allò que és verdaderament important i que, malgrat totes les dificultats, ens fa seguir endavant. Els somnis, la il·lusió, l'esforç, l'art, el somriure i la fantasia. L'espectacle més grandiós que mai haurem contemplat ha arribat a la ciutat per portar-nos la il·lusió. Un circ diferent, meravellós, que ens deixarà bocabadats. La gran fada del circ, com a presentadora, ens introdueix en un món meravellós i ens demana tota l'atenció a fi de gaudir d'aquest circ, d'aquest espectacle sense igual. A comentar, simplement, com a detall, les vestimentes dels xiquets no estan elaborades com en la majoria de falles, no és foam, no és racete, són teles més resultones, que donen un altre aspecte més seriós, diguem. Sí, en esta carroseta tenim un fillolet que el tenim a mitges en la Falla Grau i la Falla República Argentina. Teniu partit. Sí, mare partit. De República, pare del Grau. Ui. I és Joan, és un sordet. I enguany així en la cabalgata pues, del Grau. Ja que partir-se, sí. Molt bons pares. Sí, però jo sempre dic que és més de la República. Sí. Son pare, pobret. Així, abans hem vist els músics del circ que representaven l'art més universal, formaven una banda de trompetes i tambors molt especial que amb la seva música ens feia somiar. Així tenim a les palomiteres. José! Míralo, sí, és que sempre pica, la seva posició és privilegiada en aquesta desfilada. Les palomiteres amb les seues llepolies fan les delícies dels xiquets i grans. Ofereixen al nostre públic palometes i llepolies de tota classe i color. Cal endolcir la vida per donar-li sabor. Ja tenim per ahir la música d'Alegria, del Circo del Sol. Aquesta és la segona o la tercera de les comissions que ha utilitzat aquesta temàtica, la del circ. Sí. Esta és la segona. La segona, però encara crec que ve una altra. Alguna més n'hi haurà per ahí, segur. Veus unes comparsetes molt simples, però també molt netetes. Sí, són carrers de complement, que sempre donen un poc de videta, no van les xiquetes ahí caminant una costa i de l'altra. Encara que a vegades passen aquestes coses. Companys, bueno, ja tinc dos cartonets de palomitas de maíz. En valencià es diuen cotufes, no? Cotufes. Bueno, me vaig a posar per a berenar increïble. És que és un plaer estar en els xiquets perquè són super agraïts, I així tenim aquest ball molt circense, molt espectacular, que han creat la Falla del Grau i que la veritat és que és molt bonic, sobretot la vestimenta que duen aquestes xiquetes, meravellosa, Sí, la veritat és que és meravellosa i em comentaven que la cançó que estem escoltant, la d'Alegria, és una versió gravada per la filla de Manel Estrela que van utilitzar a l'emissió, la van gravar ells, és la veu d'ella i parla de Gandia. De fet, va cantant. Mireu-la. La filla de Manel Estrela. Viva.
És que el Grau ho pensa tot. Jo, és impressionant, és que no sé, quan no és artista. Una en un columpio, quan no és el Peter Pan per darrere, ara una cantant. És que estos graueros ho pensen tot, eh? Ho pensen tot, la veritat és que sí. Com a ells els agrada dir el Grau, és diferent. Sí. Música que anima moltíssim a la desfilada de la falla número 16, la falla Grau, una de les comissions que més aposta per endur-se, per estar a les primeres posicions. Que la falla Grau ho dona tot en tot allò que es proposa. Ho dona tot per al festival, ho donen tot per a cavalcades. Sí, ho donen tot en també les activitats culturals, podríem dir, com és el llibret, com és l'emissió, com pot ser també l'informatiu Fallers, una de les comissions que sempre estan des de les 5. La veritat que és una comissió que participa molt activament i amb molta intensitat i molt encertadament també, perquè a vegades totes les comissions participen, treballen molt, però no tenen tant d'encert com a vegades té la Falla del Grau. Hem vist passar Max, hem vist passar... També sembla que aquests són la comparsa dels domadors, no? Sembla que són domadors per la seva vestimenta. Domadors que representen l'esforç i el treball. I eixe qui és? Quin? Eixe, el destique. Que ha passat en la vista. És que la gent de vegades... Un espontàneo. No vaig a pensar, no vaig a dir lo que pense. Així veiem detalls dels domadors que representen l'esforç i el treball amb el qual qualsevol meta es pot aconseguir. Gran lliçó per als xiquets és que amb l'esforç i el treball, per molta gran que siga la dificultat, tot es pot aconseguir i els somnis es poden alcançar. Així venen. Tots són comparses de despiste, Gemma, que no sabem quina és, com diem que qualsevol comissió podria presentar això a comparsa, però no. No són les la comparsa de premi, però vamos. Ara quan estiguen a proper les veureu. Pues jo crec que ho dissimula molt bé, saps? Sí, però ja veuràs com no. Ja veuràs com no. I ja ens va passar la setmana passada. Estos xiquets, tenen compte, són xiquets menudets. Aquestos estan sí entrenant-los. Sí. Aquestos sí que són els domadors i els lleons i no és que teníem abans. Des d'abans serien les papallones i els pallassos. Exacte. Ja que el Grau porta tant de grup que al final a vegades ens fem un poc de lío en quin grup és cada un. Clar, perquè... tenim així la crítica, tenim les explicacions, però com... Hi ha tanta barreja, hi ha tant de color, hi ha tanta comparsa, és complicat saber identificar quina és cadascuna, però espectacular el treball de la Falla Grau. Sí, com ara el que comentava la companyera Fanny, que ara predominarà el que són els colors dorats, els colors rojos, els colors platejats i sobretot la purpurina. La purpurina les comencem a partir de la falla 10, 11, 12, quan anem fins a la 23, que és la reina, el material que més gastem. El company José Vicenç acaba de pujar així a l'interior del Teatre Serrano i ens ha portat dos paquetes de cotufetes per a que els comentaristes que tenim així dalt puguem anar fent un berenar mentre estem. Una altra comparsa de ball. José, ens comenten que passes per realització també a portar-los unes cotufetes. Festival infantil, també normalment number one en el festival infantil. Grans ballarines, sí, grans xiquetes. Té un equip de xiquetes que la veritat que dona gust treballar en elles i el que trauen el dia del festival és espectacular. Sí, sí. I així al fons, precedit per aquest ball, ve la gran comparsa. Pense que sí serà la comparsa que presenten, la comparsa La Fantasia del Circ.
La comparsa representa la fantasia que cal mantenir en nostra vida i mai hem de perdre per aconseguir a la fi allò que era un somni que es faça realitat. Deixem volar la imaginació i conservem la fantasia, els somnis i les il·lusions. El circ de la nostra vida serà un espectacle meravellós. Faena un ratito largo, eh? I això és el grau. I així ens quedem bocabadats, sense paraules, per a descriure aquest treball. I a més, fer l'ànec està com un poc en suspensió. Tot el veguem un acabat que és molt net, tot ple de paperet, a més han fet els distints animals del circ. El que hem comentat abans també, el traje de qui porta la comparsa també està molt elaborat. I la veritat que estem davant d'una gran comparsa també. Fanny, què has de dir d'aquesta comparsa? Sin palabras. Pues com diu la propaganda... Sense paraules es deixa la palabra. Clar, com diu la propaganda... Si tinguera diners... Pues, deu ser molt gran. Pues això és... És increïble. A més, és que és... A veure, mira. Si la mirem, dius... lo que està muntat en l'aire, val? Que tot això és un riesgo. Que és el que estava dient Ximo, la manera d'això, els materials. Mireu si porta paperets d'aïdal, això és aïdal en el pato este. Mireu si em porta. Després, és tot la llum, és el color, és el detall de lo que penja, és tot. També la barreja de colors sí. que dona eixa dolçor en aconseguir transmetre dolçor barrejant aquests colors, aquests blancs, aquests fucsis, aquests morats, la gamma cromàtica que han utilitzat. Tenen molt de gust, sí. Tenen molt, molt de gust, la purpurina, és que és tota. Que jo també pense, mira, nosaltres que hem estat, per lo que estic veient, tots més o menys hem estat fent cavalcada, sabem lo que és un tros d'eixa carrossa. Sabem lo que és. És que, a més, veiem com les plomes dels ànecs estan rematades, cada una, al final, en purpurina. És que ja només és retallar-ho. És que, a més, de cada... quan retalles la ploma, acaba la purpurina i després apegarà. Però és que no, faena és, per quatre. No és sol fer-ho, és el saber rematar-ho. Perquè tu pots anar fent faena, pots anar muntant, i quan acabes dius un pastelo de boda. Mm-hmm. Però no és més... Però això és que està rematat. I sobretot gran treball de fusteria, gran treball de fusteria per a poder... Com sempre. O ferratge, sí. o el que siga, per a poder rematar tot bé i que estiga tot, perquè així n'hi ha només el que és... pareix que hi ha garris, però no n'hi ha res. És com parlem a vegades en les falles, sí, que veiem una peça, un contrarremat que està apoyat d'una peça, però estiguem tranquils que no caurà perquè està ben s'acabutxat, estarà ben feta tota la fusteria interior. Sí, ara veiem també en les pantalles a les reines i madrines de la Falla del Grau. La madrina de la Falla del Grau és Andrea, la reina de l'art és Paula Roig Morell, la reina de la poesia és Ainhoa Florit Pérez, la reina de la festa és Daniela Grimal Cànovas, la reina del foc és Carla Campillo Faust i la reina de la falla és Julia Perles Moncho. El president és Álvaro García Payá. També anava... el president Viciano, el president Major, i acompanyant-lo, molt orgullosa, la vicepresidenta, i és la mare de la xiqueta, és Elena Moncho. I crec que avui Elena estarà que no caurà dins d'aquest traje de fallera, de veure la cabalgata que ha tret la Falla Grau i de veure la seva xiqueta desfilant. La única xiqueta que té d'Elena. Hi ha que donar-li enhorabona una vegada més a la Comissió del Grau per eixa gran desfilada. Acomiadem a Laura Guerola, se n'ha d'anar, perquè també una de les teues menudetes és membre de l'Acord d'Honor. Pues ahí està. I me'n vaig pues, a estar en ella en un ratet i preparar perquè desfile acompanyant a Lluna, que avui és el dia gran de Lluna i ahí estarem tots. Molt bé, moltíssimes gràcies, Laura, gràcies pels teus comentaris. Nosaltres ara continuem en directe Tele16 For oferint-los tots els detalls de la cavalcada infantil de les Falles de Gandia 2016, quan són exactament les 7:35 de la vesprada a les nostres pantalles, desfilant ja la falla número 17, la falla Roís de Corella. La comissió
del nostre company Ximo Barber. Ximo, millor que tu ens explica ningú aquesta desfilada. Sí, nosaltres hem tractat també la temàtica del circ, que ja hem vist que hi ha tres comissions que l'han tractada, tres comissions que l'han tractada de manera molt potent. Nosaltres també intentem també fer una gran cavalcada, veiem els cartells ja com estan tots ben rematats, és una cosa que nosaltres cuidem moltíssim. Hem vist el primer grup, que són les invitacions al circ. Ara, seguidament, veurem també unes xicones que porten roses i veiem la comparsa que s'ha fet on van els xiquets més xicotets, on veiem que està una màquina de roses inclús que va en funcionament i demés. De segur que als xiquets els agrada, veritat? Sí. Ara a continuació, una vegada es passa el cartell, diuen els pallassos enfadats estan a l'oposició i porten dins del caixó els deutes acumulats. Bé, veurem uns pallassos on, com hem comentat a lo llarg de tota la retransmissió, porten la sabateta, porten el que és el barret, el seu complement. Clar, això per a fer una cavalcada de conforme estem acostumbrats a fer-les el grup que encapçala Isabel Maria i enguany la SOT, la vice de cavalcada, podríem dir, és Alba Argento. Intenten cuidar molt hasta lo que és el maquillatge, totes les perruques i demés per a poder fer i tindre un element diferenciador de que cara al jurat ens pugui valorar més la feina. També disfresses molt colorides, disfresses que, com hem comentat abans, Ximo, aquestes hores de la nit, amb la llum, amb la purpurina, amb aquesta barreja de colors, doncs donen un resultat molt, molt vistós. I ara dis-me tu a mi si a un macho li poso aquest tratge, li poso aquest gorro i li dius que porta aquesta caixa i que vaig aguantant el tipo. Com van ells? Efectivament. Pues igual també, depèn. No. Depèn de l'hora. I dels viatges al bar. La idea que veiem tot el detall de la goma Eva que s'ha fet, s'ha estudiat el que és la gamma cromàtica i demés perquè quede tot ben en conjunt i en que abans s'han unit una a una i perquè faci sempre tota la mateixa combinació de colors. Veiem a les majorets, el cartell dia una festa pel carrer, organitzen cada dia, són els nostres majorets desfilant amb alegria. Molt xulo este traje també. Molt bonic, eh? Molt. I aquestes faldes de què estan fetes, Ximo? Material. Això té pinta de goma Eva blanca. Serà goma sí, Eva blanca. Sembla goma Eva. Goma Eva. A més, si se doneu a compte, si se tornen a catxar, crec que porten fins les braguetes fetes del mateix material. No feu molt de cas, però a la catxar-se... Sí, s'ha vist ahí el detall. El detall de del culot de les xiquetes queda supergraciós. Diem també l'altre dia que és molt important tindre música en les cabalgates, molt. Més en les infantils perquè els xiquets estiguen més animosos i el que hem comentat a lo llarg de tota la retransmissió, un bon grup de ball anima molt, ompli molt, unix molt lo que és la cabalgata. I sobretot els grups de ball han de tindre una disfressa on les cames quasi lliures per a poder ballar, perquè si no és el mateix que un festival infantil, que només són 4 minuts, així és 45 minuts, una hora sense parar. I ha de ser còmode. Arriben esgotades, pobretes. Sí, però aquestes són de les que ho fan de bon gust. Sí. O sigui, ja te dic jo. Això ni ho dubteu. A mi em dius que vaig a fer això, no arriba ni al cantó, vamos. Estan molt, molt bonicos, veritat, la combinació de colors. Molt vistosos, molt vistosos, sí senyor. Un encert de la Falla Roís de Corella en tots els grups de comparsa. Veus els colors dolcets, o sigui, veus infantil, però per l'edat que tenen elles, no sé. Veiem els cors que porten els flecos. Mira, tenim una careta molt coneguda, sí? Qui és? Jo crec que la conegueu, no? Falla Major de Gandia del passat any. Com estàs? Molt bé. Molt bé. Bueno, què tal? De Falla Major i ara ja ballant. Lo teu és increïble. Sí. Bueno, has tornat a la teva comissió i imagina que és, mira com ve, integradíssima, no? Sí, molt integrada. Bueno, i ara què estàs ballant? Conta'm. Estem ballant per a fer de majorets, estem així. Ja portes tens assajant i les teves companyes? Este d'ahir. Molt bé. Vinga, adéu, gràcies. Ahí tenim
Clàudia Gasqué. Clàudia Gasqué, que va ser Fire Major el passat any. El passat any va ser la, el seu dia i ara pren el testic Lluna. I ha participat molt, participa molt activament. Tot, ella és molt, molt fallera. Veiem ara el que és la comparsa, que diguem comparsa de premi, la comparsa que intentes apostar, i nosaltres fem una, intentem sempre fer-la com a cloenda i com a arredonir en si tot, tota la cavalcada. Dia la crítica, la gran domadora Diana, els polítics volen mancir, està posant molt de moda per a poder-ho aconseguir. La veritat és que és molt guapeta, eh? Molt bonica, també. Això de que diem que hem dit abans, Gemma, menos és más, aquesta és una de... Sí, és una d'estos exemples. És més reduïda de tamany, que no vol dir que no tinga feina ni moltíssim menys, perquè la, el té, però sí que és més reduïda. De fet, si veiem els xiquets que el porten, també pareixen més xicotets. Evidentment és que rebaixar també el tamany, sí, els xiquets que l'han de dur són xiquets més menuts, està clar. I veiem tot el treball en les figures dels guions, és el paperet que anomenem en la cola, tot el trencadís fent, fent la figura del lleó en purpurina per a que destaque menys, i sobretot remarcar el gran acabament que es fa en tots els trajes, en totes les comparses de la Falla Roig de Corella, que no és les més nombroses, però sí que m'atreveria a dir, i me l'atreve a jugar, així ho dic públicament, que és de les millors acabades, estic completament segur, i a més els tres espectadors ho poden veure. Sense passió, Ximo, sense passió. Que no se note la passió. No, la veritat és que sí que és cert, està, a les pantalles està, la comissió Roig de Corella és una comissió que també cuida molt eixe acabat, sí. Es nota que no ha estat a nit fins a última hora rematant i acabant. Es nota que porta moltíssima feina, si, molt ben planejada. Si treballen empreses també se'ls dona bé. Sí, sí. Bueno, i ahir comentar que també nosaltres estem contents, vam obtindre el premi del Ninot Major de segona secció des de l'any 2008 que no guanyàvem, o sigui que ja ens tocava, i la veritat vam fer una aposta i pues bueno, va eixir bé, la gent està molt mireu contenta detall, i al final que... El detall del conillet que s'aprecia ara molt xulo. Està rematat per tots els llocs. Mm. Elian Vega és no que com està alt, pues anem a deixar-lo aixina, però això està rematat completament. Sí, així nosaltres el que fem ho rematem, sobretot les xicones, que són les principals que estan allí sempre, rematin tot fins a l'última hora. Jo sempre els he dit quan he tingut l'oportunitat d'anar, no us preocupeu tant, que és per la nit, que no us veu, i elles es fiquen fins a l'última hora. Jo te puc dir, que visc en un tercer pis, i la part de dalt, n'hi ha falles que rematen, n'hi ha falles que no, però que la gent que viu dalt ho mira, per supost que ho mira. Clar, i que ho comenta, per supost que ho comenta. Sí, veiem a les reines, el cartell de les reines les porten les dues germanes, reina de la Falla Alba i la reina del Foc Aranxa, i veiem ja les nostres pantalles a les reines. La reina de l'art és Suni Pastor Bustos, la reina de la poesia és Lorena Banyuls Perelló, la reina de la festa és Marta Mel Swan, la reina del foc és Aina Morán Gràcia, la reina de la falla és Sílvia Climent Perelló, que l'any passat ja fou reina del foc, i el president és Marcelo Mata Quintana, Marcelo Mata, que ve acompanyat de José Luis, el president, que ahir estava desvenit, i la veritat que Marcelo és un xiquet que es falla de tota la vida de la comissió i els seus pares estan molt, molt implicats. I ahir estava la mare de la xiqueta gravant-la com un paparazzi. Sí. Ahí estava Mila. Sí, Mila va a tot en la càmera darrere, és Mila i la càmera. La cavalcada infantil de les Falles de Gandia de 2016. Són les 8 menys quart de la vesprada i anem ja per la falla número 18, la falla del Jardinet, que ha escollit el lema Els dolços del Jardinet. Molts són els xiquets que s'han animat a participar en aquesta cavalcada. Estem veient que són nombrosos els participants en pràcticament molt totes nombroses, les quasi totes les comissions. Sí. Uh-huh.
jo estava pensant-ho fa un moment, jo dic, estaven dient que si la demografia, que si no n'hi ha xiques, doncs deuen estar tots en Gandia. Deuen estar tots així. Tots en Gandia i per a les falles han vingut. Sabeu què passa també molt a les cavalcades? Que no tots els xiques que aixen a la cavalcada són fallers, ni molt menys, però hi ha tres que són fallers de la classe. I deia, ai, te porto quatre amigues de la classe que volen eixir. I tu què vas a dir? Pues, ei, pues porta-los. Sí. I, claro, quatre teus, i quatre de l'altre, i quatre de l'altre, quan te vols donar compte, n'hi ha un muntó. És que el fa molt de comboi. I la veritat és que fa gran la cavalcada. I jo sempre ho he dit, és un acte que és lliure per a tot el món, perquè, perquè el fa gran la falla i qui sap, l'any que ve, si sí que s'ho passen bé i tal, pues a lo millor tens famílies noves com a faller, i és una forma com una altra de fer cantera. Clar que sí, és una bona oportunitat que s'animen i participen. És, a vegades comenten que si es fa són tancades, que si es fa tot el contrari. Jo sempre des d'ací convido a tota la gent que a vegades diuen falles, no sé on anar, estic segur que en qualsevol casal, en les carpes de tots els casals, estaran ben rebuts, perquè al final el que volem és fer una festa gran per a Gandia, i el mateix passa en els xiquets. Molts xiquets des que eixen en les comissions, i m'atreveria a dir en quasi totes les comissions, no tots són fallers, són amiguets de l'escola, com bé dia la companya Gemma. Amiguets de un fallerets. Exacte, i molts repeteixen a l'any següent perquè ja no volen perdre l'experiència any rere any, perquè s'ho passen molt bé. Parlem ja de la cavalcada de la falla Jardinet. En un món ple de tristors per culpa d'alguns majors, ens porten els nostres nanos tota la seua dolçor. La primera comparsa, els cupcakes. Dolcets o salaets, nosaltres som xicotets, abans érem malaenes i ara ens diuen cupcakes. I així la segona comparsa, les maquinetes de boles de xicle. Primer fica la moneda, després gira la maneta i et dona la maquineta la llepolia dolceta. Hem vist un traje confeccionat en foam roig. Molt graciosa la maquineta. Molt, molt, molt graciosa. Boletes de llana que anaven decorant-los. També goma eva de purpurina. Al cap portaven eixe barret de foam amb una gran boleta feta de llana roja. I així veiem els esgronzadors de caramel. També tenen una gran cantera de... Sí, mira, i en aquests esgronzadors van les mascotetes, els fillolets de la falla. Aquest any al jardinet han vingut 5 angelets. Són les nostres mascotetes, que són uns calamelets. Mireu sí. Que boniquets. D'aquesta falla, aquesta falla també se troba d'enhorabona perquè el xiquet que batejaran el dia 16 de març és faller d'aquesta comissió. Mauro, si no recorde mal. De aquesta i del Prado, sí, eh? Sí, no, bueno, és partit. 50-50. És partit. 50-50, que la mare fallera de Soca i Arrel del Prado. Però sí, ens posem a Xina a compartir en Setmana Santa. També. També, també. La veritat que per mi ha sigut un gran encert, a més de que són els pares, són Salva... I Maria José. I Maria José són molt falleros, viuen la festa molt, a més agarren molts carres en les seues comissions. A més, em pareix un guinyo prou acertat des de la Federació de Falles perquè unís les dues festes grans de la ciutat i més enguany que més unides i damunt estem unides estan el temps. Estan el temps. Que... Quasi solapaes. Sí, sí, sí. Veiem la quarta comparsa de la falla Jardinet, la de els conguitos. Així tenim els conguitos, que estan molt requete bé, vestidets de xocolata i farcits de cacauet. Estos van supercontents, ells. Jo crec que mentre estava llegint tot el món anava cantant la cançoneta. Sí, la de Somos los conguitos. Y estamos requete bien. No, esperem. Esperem. Balleu tot el que tingueu que ballar. Espera. Està organitzant. Vale. Ja va. Espera, que van a fer-nos la coreografia. Que la tenen preparada. Els companys de realització en comenten que volen agrair a Toni Martí de Creu Roja Gandia, que està cuidant-los, està mimant-los i està apropant-los a la unitat mòbil que és des d'on estan fent la realització. Els ha apropat unes malaenetes per a que berenen, així que moltíssimes gràcies a Toni Martí. Pues també podíem agrair-li nosaltres si mos el portara, veritat.
Mireu que bé s'ho passen aquests conguitos. Això és la cabalgata. Això és cabalcada. Estos xiquets també acabaran cansats al final del recorregut, però bueno, més contents que contents. Mireu quin disfraç tan original. Són les ponxetes, no? Per ací darrere, sí. Les llepolies es diu aquesta comparsa. Que és la comparsa que presenten a concurs. Vegeu? Una comparsa sense rodes, esponjetes, piruletes i de bresquilla els corets, les més dolces llepolies les tindrem al jardinet. Original. Molt original. Una comparsa com les de fa molts anys, una comparsa sense rodes, amb una disfressa treballada, amb coreografia. És la comparsa que la Falla Jardinet presenta a concurs. Fan ganes de pegar-li un mos, a aquestes faldes. Sí. Però primer cremar-les una miqueta. Sí, primer cremar-les amb la mistereta. Ara mateix jo no arribaria ni a cremar-les. Cap a dins. Mireu, les faldes estan confeccionades en tela polar en forma d'esponjetes, rodejades de boa. Al cap porten cors de bresquilla confeccionats en goma eva en purpurina i decorades amb estràs daurat. Acompanyades d'uns grans cors fets en forma tradicional, pegant paperets, i en collars de piruletes confeccionats també amb goma eva de purpurina. La veritat és que està molt original, és una diferència graciosa. A més, en el detall de les llums i demés, que per a la nit va molt bé. Anima molt. I així veiem a la reina de la falla i el president infantil, els més dolcets de la falla Jardinet, Nacho i Meritxell, la reina i el president. Les persones que han realitzat la confecció d'aquesta cavalcada, Rosa Llorca, Isabel Fernández, Encarna Signes, Vanessa Signes, entre molts altres. Porten treballant la cavalcada des del mes de desembre. L'enhorabona a la comissió de Jardinet. I comença a fer la desfilada la falla Plaça Escoles Pies, la comissió número 19. Una comissió on veurem els xiquets que van de joguines, princeses i tot el relacionat amb un munt de ninots i més joguines. Veurem des de la princeseta del conte a un vaquer de Toy Story. I així suposem que un dels fillolets de la comissió. Mireu, i és que tots els xiquets van regalant llepolies, caramels i dolços. De segur que agrada moltíssim a tots els xiquets aquesta desfilada. Segur. Si haguerem de votar, si haguerem eixurats, puntuarien molt alt per donar-los llepolies. I ahí tenim a la reina de la falla. Sí, així està. El grup de ballarines al voltant de l'Arc de l'Alegria. Continuem en directe Tele7Safor oferint-los tots els detalls de la cavalcada infantil de les Falles de Gandia per a l'any 2016. En estos moments, en les seues pantalles, desfilant la falla Plaça Escoles Pies. I veiem a l'àrea de la falla Neu Rodríguez García i el president infantil Ignacio Navarro Vicens. Ens contem que, per desgràcia, són poques xiquets que quasi tots han vingut a eixir en aquesta cavalcada per acompanyar a Neus. I entre un grapat de regalets i ninots, veiem a la mascoteta en eixa mini comparseta. Tota la cavalcada ha estat pensada i treballada per Yolanda García, mare de la reina infantil, i coordinada per Pili Madrigal, delegada de la cavalcada. El ramell de Neus, que hem vist abans, és un disseny de sa mare. I la xiqueta, com que és molt fan de Disney i de Toy Story, doncs per això a sa mare li ha fet aquesta cavalcada. Jo tinc que dir de la xiqueta, que la conec de fa molts anys, que aquesta xiqueta abans estava en una altra falla, ha tingut molts càrrecs i sempre l'has vista com així ara en la cavalgata, sempre molt alegre, molt... La xiqueta molt risuenya. Sí, molt risuenya, molt risuenya. Igual està cansada, però ella no t'ho demostrarà mai, sempre està risuenya. Comença a desfilar, veiem ja l'estandard de la falla Plaça del Mercat.
que desfilabais el lema Els malvats de Disney. Han volgut representar els malèfics personatges de Disney que Disney va crear. La cavalcada la veurem dividida en 6 grups. La dolenta Blancaneus i les seues pomes, el malèfic Hades, Hèrcules, el capità Garfi i els cocodrils, Cruella de Vil i els dàlmates, la comparsa de la reina de cors i la carrossa infantil. Ens comenten que aquesta cavalcada es va començar a treballar després del Nadal, que són diverses les amigues encarregades de portar la cavalcada infantil endavant. Sara, Marta, Alba, Àgata i Paula, amb la col·laboració, com no, de totes les persones de la falla. Com a novetat, després de molts anys, el mercat trau 6 comparses de la reina de cors. La crítica de la cavalcada és que tots els malèfics volen envair i governar. Així la carrosseta... I la poma. I la pometa preciosa. I les mamis, que ja no saben, pobretes, què fer per entretindre'ls, eh? Sí, però donen alguna coseta en la mà i ja, per lo menos... Ja van torbaets. Ja van torbaets. I si no, les socorrides, rosquilles, els gusanitos... Veiem així aquestes malèfiques, bueno, no sé si era malèfica exactament, sí, però tenen les... pinta de roïnasses. La dolenta de Blancaneus i les seues pomes. Tenien pinta de roïnasses. Sí. Mireu-les, perquè van concentrades, eh? Sí, sí. Van clavades al paper. Estes xiquetes els han dit abans d'eixir del casal, no se rie una. Mireu. Van serioses, clar, van de males de la peli. Mira, esta sí que se riu, eh? Esta sí que se riu. Esta s'ha botat el paper. Sempre diguem a les xiquetes abans de deixir, les xiquetes de xiquets, diguem una sonrisa, passeu-ho bé, disfruteu-ho. En este cas no. En este cas han dit rostre semblant, serio. Que som les roïns. Són les roïns del comte. Bueno, estos són roïns tots, no? I són els villans de Disney. Veiem als Hades. Són el déu de l'inframont. N'hi ha alguns en la cara. Realment fan por, eh? Es han pintat. Ai, mireu, el moll. Es han pintat el moll. Mireu quin xiquet més bonic que tinc ací. Tu eres muy malèfico, no? Tu eres malo, bueno o malo? Malo. Malo, hoy vas de malo, ¿a que sí? Sí. Sí, ale, corre con tus amiguetes, corre. Ahí está Camilet. El Sorolle es increíble. Ahí estaba guapísimo. Y es Camilo, es el fill de la nostra companya Mónica, que li encanta gaudir d'aquesta cavalcada. Garfio i els cocodrils. Si veiem també com a vegades les temes es repeteixen en la cavalcada major, ixen a vegades en la cavalcada infantil de manera totalment distinta. Així veiem un poc també el que va la falla al grau que va fer el Walt Disney. I veiem també com estan els personatges de Walt Disney, però esta vegada la falla del mercat i en la cavalcada infantil. I la falla del mercat ha volgut aprofitar el numeret i la disfressa del seu festival musical infantil. Així tenim a les xiquetes que van representar a la falla del mercat, la edició d'enguany del festival musical infantil. És algo que fan algunes comissions, el que passa és que quasi que ningú no ho confessa. És aixina. Sí, però està, és que estava molt, molt bonica, molt aconseguida la comparsa i el número també. Era molt guapet. Ho hauríem de fer totes, sí. Almenys amortisses un poc. Però ho fan algunes, el que passa és que no quasi ningú diu anem a gastar el mateix. De fet, canvien la coreografia o tunegen un poc. La reina de cors. I així la comparsa que feia molts anys, es comenten les delegades, les encarregades,
que feia molts anys que no treien comparsa i enguany estan molt, molt contentes de presentar aquesta comparsa, la Reina de Cors. Poden estar-ho, està molt xula, eh? Poden estar contentes, està molt guapeta. Hi ha molt de nivell, eh, enguany, pel que fa a les comparses infantils. Les comparses estaran molt, molt, molt... Estaran molt barallades, els premis, estaran barallats. Enguany hi ha tres premis i pues, igual hi ha cinc o sis comparses que diríem. Sí, haurien d'entrar totes, però al final entraran les entraran que... tres. El que el jurat crega que són les tres millors. Uh-huh. Perquè al final també n'hi ha que donar el vot de confiança i el saber estar en quan tu no és jurat, de que a vegades el que tu veus és una cosa i acabant la percepció, que també és subjectiva de cadascú, creguem així, sí, això no ho ha fet bé, no ho ha fet d'altra manera. Al final uno valora el que té davant i en el que dins del seu criteri, també seguint les normes establides, li és el resultat que... I que a la filla, la postre, per a gustos colores. I tu pots puntejar tots els apartats i fer-ho coherentment i no coincidir amb mi. Vull dir-te, per a gustos colores, al final, el que priva. Endavant, José, estàs amb el president. No t'escoltem, no t'escoltem, José. No m'escolteu? Espera, ara sí. Tenim el president i la delegada de la comparsa de la cavalcada del Mercat Falla, plaça del Mercat. Bueno, menudo treball que heu fet, que s'ha ocorrat. Conteu-nos, perquè fa molts anys que el Mercat no trau este tipus de comparses. La veritat que sí, va ser una idea que va sorgir del president. Al principi tenim un poc de por. Ens ha costat molt de treball, però estem molt contents en el treball que havíem fet. La veritat que, president, ens ha sorprès, no? Gratament, perquè no esperàvem aquest resultat. No, la veritat que estem molt contents. És quan treballar molt, és molt de treball, molt d'esforç. I una vegada veus en el carrer i veus el resultat, pues, t'alegra veure que lluís molt. Lluís molt, a més de la comparsa, la carrossa que ara mateix estem mirant, estem veient, de les reines, que també és molt impressionant. Enhorabona, gràcies. De res, a tu, vale. Moltes gràcies, José. Veiem ja... a les pantalles de Tele7Safor, la carrossa de les reines que presenta la Falla Plaça del Mercat. Sí, hem vist el president infantil que va davant de la carrossa, és Joan Montparrer Costa, i la reina de l'art és Maria Costa Martí, la reina de la poesia és Daniela López Serena, la reina de la festa és Iris Ibars Ballarés, la reina del foc és Nayara Lara Climent i la reina de la falla és Marta Toledo Salcedo. Marta és filla de Julián Toledo, que actua en el curtmetratge sempre en un paper destacat i és el tresorer de la Falla del Mercat. La carrossa és molt, molt bonica, molt apropiada per eixir de nit, molta llum, molt de brillo. És una gran, gran carrossa. És una gran carrossa, sí. Sí, una carrossa que de segur estarà ahí per aconseguir el premi. Segurament sí. Jo, segons que estàvem comentant abans, la tasca que té el jurat no és fàcil. No és gens perquè fàcil. Perquè jo, per la gent que estic veient jo així avui, tots hem estat pisint de cavalcata, hem estat puntuant cavalcata, hem estat comentant cavalcata, i no és fàcil. No, fàcil no és. Tu fas la cavalcata, tu la fas pensant que estàs fent-ho lo millor, però després quan el puntuen i es comencen, que si continuïtat, que si crítica, que si disfraç, que si comparsa, que... Clar, és que no és un punt i tu puntues a estar un 10 o a estar un 8, no. O sigui, tens que sumar-ho. Després de sumar-ho, tens que si te junten dos o tres puntuacions, les tens que, tens que agarrar i posar que la primera o la segona, això no m'agrada tant, no és fàcil. No és gens fàcil. No, no és que recordar que és quan acaben, quan s'acaba tota la cavalcada, després se'n van a Foment, o este any no sé on serà, perquè jo en ella, en tu, jo vaig coincidir sí. Un parell de vegades. Jo he anat uns quants anys. I d'allí se'n van fa que les 10, les 11 sí, de la nit. El que passa és que ara el sistema és diferent, ja no són dos per cada falla com quan anaves tu, quan anava jo. Ara el sistema és un poc diferent. No vaig opinar perquè, com no m'agrada, no vaig opinar. Diferent. No, la meva opinió me la guardo, a mi personalment no m'acaba, però sí que és una tasca difícil i complicada, és molt complicat. Estem veient desfilar ja a la falla número 21, a la falla Parc Alqueria Nova,
La seva delegada és Amparo Berto Richard i l'autora de l'explicació o la crítica és Elvira Climent. El títol que han escollit, La Pasqua, ja estem preparant que en un punt arribarà. La cavalcada està composada per 7 grups, per 7 comparses. La primera que hem vist passar, els conills de Pasqua, que anaven vestits, fets amb tela de pèl, amb adorns de feltre i goma eva. Després hem vist els cuiners, amb jaquetes de cuiners fetes de tela blanca i adorns de goma eva en diferents colors i pantalons de teles a quadres que arrosseguen cassetes de xocolata fetes de cartó i goma eva. Després hem vist passar els fillolets, Hugo Santamaria i Vicent Ortiz. La minifalla, Mireia Sanfèlix, reina, i Alejandro Ramón, el president. Així estem veient ja les pantalles de Tele7, a les milotxes. Vestits fets de goma eva, també amb escuma, amb decoració de goma eva i complementats amb un gran estel. Així veiem a les camperes amb la seva cistelleta. Els vestits estan fets de tela de foam i una cistella amb miquets de Pasqua. La veritat és una cabalgata divertida. Així veiem els ous fets amb cartró i vestits amb complements. I la mamà fent la foto. Sí, i dins van les mascotetes. Hugo Gómez, Julen Moratal i Julen Rovira. Guapíssims. És el que desvanit va, menjant-se el peluig. El miquet. Ui. Te vas gonçant-se. Així anirà en mecedora. Continuem en directe, Tele7 Safor, oferint-los tots els detalls de la cavalcada infantil de les Falles de Gandia de l'any 2016. Estem veient desfilar ja la falla número 21, la falla Parc Alqueria Nova. Comencem a veure la comparsa La Pasqua, que és la comparsa que la Comissió Parc Alqueria Nova presenta a comparsa, a concurs, una comparsa feta de cartró, fusta i suro, composada per un gran estel fet de paper de seda, una casa de xocolata feta amb lluentons de goma eva de purpurina, una cistella feta de trenes de feltre i un ou fet de cartró i goma eva. També veiem en pantalla d'Ainhoa, va ser fallera major infantil amb Liliana, sempre també un gran somriure i molt participativa en tots els actes, després d'haver sigut fallera major, que a vegades és una de les coses que cal, les xiquetes i les que són falleres majors, una vegada acaben sent la reina de Gandia, perquè es comença a Xina, baixen a les seues, tornen a les seues comissions, a les seues cases, i són una més i participen com una més, i la veritat que això és... Quan una vegada ho vius, dius, veus com les xiquetes ni a ningú no s'espuja el cap ni tot el contrari. Totes són vivències en les xiquetes i demés. Una gran fallera major, una fallereta major que va deixar el llistó molt, molt alt en el seu saber estar, sí. Amb eixa gràcia, amb els seus discursos. Molt xiqueta. Sí, molt, molt xiqueta, però que era tota una doneta. Sí. El que és barrets, estos són molt bonicos. Sí, estan treballadíssims. A veure si poden els companys donar-nos una mica més de detall, ara. És un poc com una rèplica de lo que és la comparsa en si. Ara. I clar, la purpurina, que dona eixe resultat tan vistós, clar, amb el reflex de la llum a aquestes hores de la nit. I així, les reines de la comissió en la cistella que presenta la falla Parc Alqueria Nova. La reina de l'art és Leire Maíquez Pérez, la reina de la festa és Zuleín Moreno Torres, la reina del foc és Alba Ramón Borja i la reina de la falla és Eva Lucio Pérez. Eva i Lucio, que els dos germans, el seu germà i la seva germana, i passava a ser en el 2014, van ser reina de la falla i president infantil, i enguany pues, li ha tocat a ella ja,
i el president infantil és Héctor Ferrer Llorca. Que anava disfressat en la comparsa que anava prèvia a aquesta cistella. I a més, la mare d'Eva és la tresorera de la falla. Falla era molt implicada en la comissió. Anem a veure el primer talló de la nit. El primer talló sí, de la nit primer talló. I de les i la setmana passada no n'hi va haver cap. Va eixir tot molt fluid, sí. Molt perfecte. Recordem que fa 4 o 5 anys o 6 anys era normal i habitual veure tallons. Sí, sí. I la veritat que des d'uns quants anys estarà fins ara és una de les coses que s'ha volgut cuidar molt, jo crec que encertadament, perquè és que al final fan que el telespectador perga l'atenció, el que està ja veient la cabalgata al carrer diu, doncs creen dos i la Falla Major me'n vaig. I la veritat que és una llàstima. Però bueno, també no passa absolutament res. Tal vegada hi ha hagut algun imprevist amb alguna carroseta o exacte, amb alguna comparsa que ve darrere. Això. Alguna cosa haurà succeït. Sí, alguna cosa. Què està semblant vos? Aprofitem este talló com després... Molt ràpida. M'està semblant una cavalcada molt ràpida. Molt, molt ràpida. Per a ser una cavalcada infantil... Són les 8 i 11 minuts de la vesprada i estem ja a la falla número 22. A la comissió Benirredrà estem veient ja al fons i tan sols es queda Benirredrà i Alquerieta i Museu Faller i ja ve Lluna amb la seva corda d'honor. El que sí que està veient-se este any o és el que diguem tots els anys, molt de nivell. És una frase molt recorreguda, però és així, no? O sigui, que cada vegada veus... La cabalgata infantil cada vegada té més nivell perquè cada vegada la cuidem més. I crec que és algo que s'ha de continuar fent. O sigui, els xiquets sols tenen dos actes propis, que són el festival infantil i la cabalgata infantil. Jo soc de la manera de pensar que s'han de cuidar els dos, perquè és el que tenen. El resto d'actes van en la falla. O sigui, van on tu vas i fan el que tu tens que fer. Però avui ells són els protagonistes, com el dia del festival infantil, ells són els plenos protagonistes. Si haguereu de destacar, alguna... Vaig a demanar que vos banyeu, vaig a ser una mica roïn. De tot el que hem vist fins ara, amb quina es quedaríeu? Jo, si em banyo, m'encollisc. Entonces jo no vull banyar-me. Ani. Ni una miqueta, ni una miqueta. Hem vist dos bones cavalgades provenint del... A un costat i a l'altre del pont. Exacte. Molt bé, Gemma. Venia a fotre't una gran cavalcada també, hem vist bones comparses i en quant a les dues carrosses que per ara, hem vist tres carrosses, però hem vist dues carrosses que estan a un altre nivell, que és la de la Falla Plaça Prado i la de la Falla Plaça del Mercat. Veurem si el Quirieta i Museu, que ja fa anys que va portant bones carrosses, completa un dels tres premis que hi ha i veurem en què van a de repartir els premis, quina consideren que és millor. Uf, que totes. Que Dios reparta suerte, perquè... Està molt complicat. Veiem ja la desfilada de la falla número 22, així dos fallers que s'han incorporat en guany a la comissió, són les parelles de la Reina del Foc i de la Reina de la Festa, de Natàlia i de Sílvia, que estan clavadíssims a la comissió, Xavi i Adrià. La cavalcada infantil de la falla Benirredrà va sobre Mèxic. Fan una comparativa entre la cultura mexicana i l'azteca i la valenciana. La crítica tracta de la crisi a la que ens han portat els polítics. I diu així, benvinguts a Mèxic. Vos mostrarem de València... No és massa diferent. Traficants i polítics abunden on anem. La crisi és per a ells i no per a altra gent. Per a tacos, els que així podem menjar. Dels que ens fan dir millor ni parlar. Els cactus reflexen la política actual, tot parat el govern per a llarg provisional. I aquesta xiqueta porta en ritme. Ole, ole. Està en el seu paper total, Pobres, van una mica ràpid ara, es veu que degut al talló quasi no ens dona temps a veure. Tenen que recuperar l'espai. És algo que quan vas desfilant dona moltíssima malícia, que li diguin corre. I tu digues, ja, però és que porten nanos menús, no puc córrer, o sigui, no ho entens, o què? I tu com a major i com a delegat t'enfades moltíssim, però és algo que s'ha de fer. S'ha de fer. Hem vist passar la cantina, aquesta cantina on apareixien els cactus, els sombrers, els tacos i els mariachis bevent damunt d'una carrosseta.
Sí, volen remarcar els fallers de la falla. Benny Redrà, que totes i cadascuna de les disfresses i les peces que estem veient desfilar les han confeccionat ells a mà, tot el que estem veient. Una gran penyata sí. Mexicana. A Tijuana se'n van com a resultat de les malifetes que Torró ha perpetrat, fugint i fugint per no declarar de tot allò que el van acusar. I aquí ho viu, eh? Sí, sí. Sí, sí. Así, toreros y toreres mexicanes. On veien que davant portaven un burro gran, que és la piñata mexicana. Desfilant en la cavalcada infantil de les falles de Gandia 2017, la falla número 22, la falla Benny Redrà. Els asteques tenien una gran cultura, ens queda patent amb la seva arquitectura. El renaixement vam introduir perquè sobre costos pogueren produir. Està treballadeta també la cavalgata, cuidats els detallets, els gorros, els complements. No han eixit a passar desapercebuts tampoc. No. Han eixit a lluir-se. Sí, la falla Benny Redrà enguany s'ha treballat les dues cavalcades, porten mesos de feina, les cosidores, les dones, les reines, tots implicats per a que finalment isca aquesta feina tan aconseguida i tan digna. Sí, a més Benny Redrà té una sort perquè té molts xiquets que ixen sempre en els passacarrers. Veiem que és una de les comissions molt nombroses en quant a nombre de xiquets. Sí. I molta gent, la gent del poble de Benny Redrà està acostant-se molt a la falla, i al final de la falla fan el sentir de poble, i llavors va volcant-se més la gent, i que a vegades la gent és més nombrosa, i al final això es veu al carrer. Clar. I així veiem com les reines Silvia i Natàlia portaven el cartell d'aquesta comparsa, la comparsa de les Catrines, que presenten a concurs. I és que les Catrines són el mirall de la societat. Al segle XIX, amb èxit, creen sensibilitat. Així trobem un dels orígens de la revolució. Nosaltres, reformistes, continuem sense conclusió. També feina. Molt treballar, eh? Molta feina en aquesta... No té una gran volumetria, no és una de les comparses que diguem una espectacularitat tremenda, però té unes horetes de feina ahí. Moltes, però jo recordo també una comparsa que va fer la Comissió Màrtirs, no sé si era de els Màrius Bros o de les Estreletes, que també estava molt, molt xula i no portava rodes. No, sí, sí, duia rodes, sí. Lo que sí, no que era... duia rodes. Sí, sí, era de l'estil aquesta. Però menudiu, és clar, no era una comparsa amb molta volumetria. Com el trencadís, veiem tot el que és porporina, veiem que també han posat les llums, a més a destacar el barret que porten elles i sobretot la pintura, el maquillatge facial. Que no és de 5 minuts i el posem el traje i arreando, sinó que hauran d'estar algunes hores abans al casal perquè tots puguen ser maquillades i puguen eixir de la manera que estem veient molt bona tasca. Pantalles. I així diu, tenim un oceà entre Mèxic i la Safor, 100 cavalls, res com les nostres reinetes. En este cas, he de dir que no hi ha color, totes tan boniques i tan ben vestidetes. Les reines infantils. La reina de l'art és Júlia Berster Sant Cristóbal, la reina de la poesia és Maria Sancho Sant Martín, la reina de la festa és Ainhoa Ferreiro Falquet, la reina del foc és Núria Franco Jordà, la reina de la falla és Gemma Canet Martí, i el president infantil és Borja de Ancos Gasqué. Veus, esta reineta de la falla és altra de les reinetes que, vamos, exhumen felicitat, sí. Saber estar, és una gràcia de xiqueta. A més, i... ho està disfrutant molt. Sí, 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 ho està disfrutant moltíssim, però té un saber estar, la xiqueta, sí, sí, sí. Parla... ella traga, que donamos d'escoltar-la. Ella respira, tal, i si el somriure no se li borra de la cara. És una doneta.
I m'han pegat un tiro d'orelles i m'han dit, escolta, has dit les dones de la falla, som dones però som joves. Dic, bueno, ho matisaré, no patiu. No, i tens que continuar matisant. I homes també n'hi ha, eh? I homes també, però sobretot ha estat fet tot el treball que hem vist per la gent jove de la falla, un grup menut, però molt treballadores. I l'executiva ha recolzat molt i ha ajudat molt en tot el que les xiques han demanat. Així que l'enhorabona a la Comissió de Benredrà per aquesta cavalcada infantil. Continuem en directe, Tele7 Safor oferint-los tots els detalls de la cavalcada infantil de les Falles de Gandia 2016. Són les 8:20 de la vesprada i anem a veure ja desfilar la última de les comissions participants, la falla número 23, la falla Alquerieta i Museu Faller, comissió de nostra fallereta major infantil, Lluna, que s'ha canviat el número que li havia tocat amb la falla Benirredrà per anar junt a la seua fallera major en totes les desfilades durant aquestes falles. Una comissió que ha escollit el tema Àfrica Salvatge. Benvinguts a l'Àfrica Salvatge. Ni zoològics ni circs, el millor per als animals és estar en llibertat. I així van els xiquets, vestits d'animalets que simbolitzen la llibertat. La veritat que és un detall que no sé si recorde haver-lo comentat la setmana passada, que per a mi és molt encertat el de la falla Alquerieta i Museu Faller, de m'ha tocat el 22, vaig a canviar-me el 23 i així sóc l'última falla a desfilar abans de Lluna, que és la fallera major, que és un gran orgull sempre tindre una fallera major en la comissió. Mireu. I més seguint la primera. Amb les plomes i el nostre ball a la pluja invocarem. I així van les xiquetes que van ballant i invocant a la pluja. Les disfresses estan fetes amb tela de pèl i plomes. Així ja n'han perdut un parell. És que si bé el temps ens ha respectat moltíssim de lo que estava previst, inclús este matí s'ha fet l'última reunió dels presidents de si es posposava o no la cavalcada, les hores que són, els xiquets més menuts, ja les temperatures no són les mateixes que els que han eixit a les 5 de la vesprada, i pot ser no hagin aguantat i clar, al final el primer és el primer. En eixa mini carroseta que anaven els més menudes i que ne faltaven alguns, havien d'estar Saúl Afán, Miguel Martínez Loza i Carla Pons. Allà anaven eixos menudes, hi ha alguns que no han aguantat, però que està, ho entenem, està justificat, pobrets. Sí. Molt, molt justificat. Sí, i sota el sol protector, amb la seua llum i color, aprenen tots a conviure. Així ve la comparsa del tòtem. Els nostres tòtems estan contents perquè veuen l'alba. La tribu celebra l'alba i els materials utilitzats són paper, purpurina, cartró, suro. I com veiem, eixa purpurina que reflexada amb la llum dona un toc molt especial a la comparsa. Estes són les que han fet que no ploguera. Exacte, gràcies a aquesta comissió. Ara es comença a entendre-ho. A la comissió Alquerieta i Museu. Claro. I algú nou a Santa Clara, algú haurà portat no, també. Segur que sí. Espereu-se que demà en el noticieri isca, per favor, no porten més ous a Santa Clara, perquè no és el primer any que passaria, eh? Sí. Sí. Jo recordo algun any que és de veres, t'ho dic de veres, que van dir que no portaren més, perquè, claro, si els reien per falla, 23 falles, més falleres major, més cor de la fallera major, pues tots a portar ous. Jo per una xiqueta vaig portar ous. I allí eren 4 o 5 esperant-nos. Tu saps si poden fer dolços després per a Pasqua? No què tenien passa? Prou que mans per esperar de pastís. Vamos. Entonces van dir per la ràdio que per favor no en portarem més. Mireu jo dic este any, no, perquè estan estes. El detall de la comparsa per darrere té la cara de Lleó, que està molt,
Està molt xula. La delegada d'aquesta cavalcada és Joli Frasquet, la subdelegada és Rosa Maria Ros i la delegada de vestuari Toñi García. Totes elles amb un grup de falleres que porten setmanes de bojos. Però com esta setmana ha sigut un caos, el desmuntatge i el muntatge, pobretes, han hagut de fer un sobreesforç. Tot l'esforç ens diuen que ha pagat la pena quan han vist avui les caretes dels més menuts i la il·lusió que els fa anar pronte al casar per preparar-se per a la cavalcada. Al igual que en la cavalcada major, han intentat reduir pressupost, però han vist que la feina els ha agradat molt. Tot i la reducció de pressupost, estan satisfets amb aquesta feina que han tret al carrer. És que jo crec que el fer primer la cavalcada major, després la infantil, està bé per el temps, està bé per el que tu vulguis. Però sí que és de veres que l'esforç que fas per poder acabar la cavalgata infantil en un espai de temps més breu, no el faries a lo millor si fos al revés. Diries, va, dona igual, i sí, com siga. Segur. Però ell, seguríssim. Entonces ahí sí que, en ese poque de temps, sí que... Mireu el xiquet. Sí, diguem al president infantil, Guillermo Vizquer Chobert, que és el segon any que és president infantil. La reina de la festa és Arantxa García Villarejo, la reina del foc és Irene García Villarejo i la reina de la falla és Ainhoa Llopis Mengual. Quin detall més bonic, veritat, aquest del president oferint a Simba, com fan a la pel·lícula de El rei León. Està vivint-ho, està vivint-ho el xiquet. És una comparsa ambientada en El rei León per ells i està posat al paper. Molt, la carrossa... Molt bonica també la carrossa, eh? Preciosa, amb un eixe reial i amb l'alba i el rei de la selva a les nostres reines. Los presentem. Es complica encara més el premi de carrossa amb aquesta. Sí, se suma un altre més a la lluita per els tres palets. I es finalitza, perquè ja, sí, bueno, ara ja acabem la desfilada, una gran desfilada d'una gran cavalcata infantil en molt de nivell, que els jurats van a tindre-ho molt complicat, sí, per a veure qui s'emporta el primer, el segon, el tercer i el quint, i el mateix en les comparses i les carrosses. Molt, molt complicada, sí senyor. La veritat és que tindran que afilar el llapis, per poder puntuar. El jurat ho tindrà complicat en aquesta ocasió, en aquesta edició infantil de la cavalcada. Va estar molt renyit el tema dels palets i comencen a desfilar la cor d'honor de la fallera major infantil de Gandia. I veiem en pantalla Lucía Barber Guerola i a Hugo Vera Rumbau. Lucía és filla de la companyera que teníem així, Laura, que s'ha anat a voler a desfilar. Veiem també a Marc Sánchez Ferrer i Álvaro Ferrer Chaffer. Veiem en pantalla també a Carme Roig Castillo i David Gregori Peiró, Marta Rivera Ramos, Marc Castellà Sendra, Elia Torres Berzosa, Hugo Pérez Martí, Clara Guillem Amorós i Adrià Femenia Calabuig, Martina Gregori Moreno i Jorge Peiró Alcázar, Mireia Llorca Vidal i Andrés Almillana Llorca. I tancant, veiem el acompanyant de la fallera major, Jorge Morán Carbó. I així ja a Lluna, que se ho està disfrutant moltíssim. José, primeres impressions de Lluna, que ens digues si està satisfeta. Lluna, què tal? Primeres impressions, com estàs? Com te trobes? Hola, molt bé. Estic molt contenta perquè he vist tots els xiquets, tots els treballs realitzats i molt bé, el nivell està molt alt. Molt alt, i tu com a fallera major, com vaig dir-li a Raquel, un somni fet realitat, no? Sí, un somni ben realitzat perquè és algo que jo somiava sempre i a mi m'encanten les falles. Pues jo crec que com a màxim representant de les falles de Gandia infantil, enhorabona i disfruta d'esta cavalcada que esteu. Gràcies, Lluna. Moltes gràcies. Ahí està Lluna, fallera major de Gandia, any 2016, fallera major infantil. Amb ella tanquem esta cavalcada. Gràcies, companys, un plaer. Sí, veiem que va, a més, escoltar és un pare també estarà orgullosíssim i supercontent de veure la gran cavalcada que està tancant Lluna.
Guapíssima Lluna, com sempre. Guapíssima, guapíssima Lluna. I a més és que, com és tan alta, sembla que és més major, però és que sí, és menudeta. Que té... Quants anys té? Crec que té 11 anys, Lluna Soles. 12, crec. 11 o 12 anys. 12, crec. Però és una xiqueta que... Té 13, Ximo? En dius que té 13? Crec que té 12 o 13 anys. Ah, pensava que tenia 11 o 12 anys, però bé, també és una xiqueta que... Però de tota que... manera vas començar amb molta vergonya, o sigui, la ves i la ves molt vergonyosa, molt guapeta però molt vergonyosa. I a mesura que va passant el temps, la veus que com que ja... Ha anat soltant-se, ha anat adaptant-se, també ha fet moltíssima amistat i ha tingut moltíssima connexió amb Raquel, són quasi com a germanes, estava fent una xerradeta amb elles i em diuen que entre setmana fins i tot queden, se'n van a Fosters a sopar, se'n van així, se'n van allà, es crea un vincle molt especial. Bé, xics, hem d'acomiadar. Ximo, Gemma, Fanny, moltíssimes gràcies als tres. Suposo que fem un balanç positiu d'aquesta cavalcada. Sí, Majo, la veritat que ha sigut una gran cavalcada en moltes falles que han treballat moltíssim per a que els xiquets llisquen de la millor manera possible. La veritat que no hi ha hagut ninguna comissió que ha descuidat la cavalcada. Totes en mesura de les seues possibilitats han intentat traure la cavalcada més digna possible i la veritat que donar l'enhorabona a tots. Una cavalcada molt... molt participativa, molt digna, a rasgos generals, molta qualitat i un plaer estar així amb tots vosaltres. Fanny, bueno, ràpidament que hem d'acomiadar. Jo l'he vista en molt de nivell i gràcies per convidar-nos. Molt bé, moltíssimes gràcies als tres pels vostres coneixements. Ha sigut un plaer comptar amb vosaltres per a fer aquesta retransmissió. Als telespectadors de Tele7 Safor, també moltíssimes gràcies, com sempre, per estar ahí. Ens veiem. Adeu.